als vostres jocs, als teus jocs, i si ens permeteu també, als nostres jocs. En 7 minuts, si es respecta en aquest cas el planning horari, així serà, arrencarà aquest triatló on tindrem més d'una vintena de participants, és a dir, gairebé el doble de participants que en la prova femenina. Bandera amarilla, bandera groga, perdó, en aquest cas, bandera groga en la cursa masculina. Ens acompanyen, ho sabeu d'abans, Quim Royas, ex-triatleta, entrenador de Dolça Oller, triatleta que també ens acompanya. Dolça, dona la sensació que les condicions meteorològiques no són tan favorables ara, sobretot en aquest tram de natació, aquests 750 metres inicials. Sembla que el mar estigui una mica més mogut i, a més, el vent també ha augmentat una mica. Ara sí que realment molesta una miqueta més que no pas abans, en què la situació pràcticament era idíl·lica. Ens hem de quedar amb el nom de João Pereira, el portuguès cinquè a Rio 2016. Quim, com a principal i màxim favorit? Jo no el descartaria solament amb ell. Pensa que és un circuit amb distància molt petita, molt curta, és un circuit bastant tècnic, el que parlàvem abans. Hi ha molt més adversari. Tenim l'Antoni Serrat, que estic convençut que ja està recuperat de la lesió, Antonio Benito. Hi ha alguns francesos, alguns italians. La carrera no la veig tan clara com la podíem arribar a veure en la categoria femenina. Doncs ara, un per un, seran presentats per megafonia. Volem conèixer cadascun dels participants d'aquesta prova masculina del triatló Altafulla. Ara parlàvem amb l'organització. Abans l'escoltàveu també en un petit report de prèvia de la cursa femenina, el Guillermo Alonso, el cap de l'esport del triatló, en aquesta seu d'Altafulla. I les sensacions, de moment, hi ha motius, Quim, per estar més que satisfets. Molt. La veritat que està sortint molt bé, l'organització és perfecta, no hem vist cap tipus de problema, cap tipus de creuament, que normalment tot porta més dificultat. I la veritat que podem estar més que contents de l'organització, de tota l'estructura organitzativa, del voluntariat, la veritat que està sortint millor del previst. Aquí els tenim, João Pereira, João Silva, portuguesos, Antonio Serrat i Antonio Benito, els espanyols, Badir Siwane, marroquí, el serbi Onien Stojanovic, Maxim Kweber, Mosbrugger, francès, Domen Dornic, eslové, francès, Luis Vitiello i l'italià, en aquest cas, Nicola Azzano, Mohamed Massó, Nabil Kutkuz, Gulti Guiner. Tenim també, en aquest cas, el representant de Tunísia, Mohamed Aziz, Emian Altintas, Luca Balisca, Matt Mardenil, Mohamed Belimer, Khaled Sam i Ousama Elal Berrouane. Són els participants. Ens queda un, el xipriota, que entenc que el punxaran ara amb aquest dorsal número 22, Demetris Kafouris. Si fa o no fa, malgrat que hi ha més participació, tenim una diversitat de països interessant. Hi haurà les mateixes diferències que hem vist abans. Com esperes la cursa, Quim? Jo crec que no. Jo crec que aquí la diferència estarà marcada amb un grupet de delegacions, diguéssim, que destacaran una miqueta vers les altres. Aquestes delegacions són normalment les que participen a la Copa del Món. Estem parlant de l'espanyola, estem parlant de la portuguesa, dels italians i dels francesos. I potser algun eslovac o algun serbi, crec que l'Stojanovic, són els que potser els poden cloure en aquest grupet. La resta no els veig jo, com per destacar en el grup dels favorits. Veiem Antonio Serrat, en aquest cas un triatleta gallec, nascut a Vigo, l'altre representant espanyol és de Castella, és de Tomelloso, Antonio Benito. Per cert, Antonio Benito va acabar segon a Altafulla l'any passat. El primer a sorgir dolç ha estat el João Pereira, cinquè, dèiem, a Rio 2016, malgrat que als Jocs Olímpics la modalitat és olímpica, oi? Un pèl més llarga. Dolça, s'ha de ser un supertio, una supertia, per acabar cinquè, per assolir un diploma en una prova d'uns Jocs Olímpics en triatló? Bueno, ja se sap que les Olimpiades és, diguéssim, potser la meca de tot esportista. És els campionats, diguéssim, on tots els esportistes, el màxim campionat que poden assolir, i realment acabar cinquè amb unes Olimpiades és un resultat excel·lent. Doncs és el que va aconseguir João Pereira, que es fa un fart de guanyar proves del circuit europeu, també present als podis del circuit mundial i internacional. Anirem detallant el perfil de cadascun dels competidors que més destaquin. Des del principi, potser, Quim, hi haurà diferències. Què esperes? Un grupet bastant important davant? Pot ser que surti algun nedador desconegut, però jo no crec que els triatletes, els portuguesos, els espanyols, destaquin molt per davant de la resta. Jo crec que es crea un grupet en natació. Però ja has vist que les meves previsions són desastre. Doncs ara he tret el boli perquè facis la teva previsió. I només la faràs tu ara, eh? Així tota la responsabilitat serà per tu, digue'm. Primer, segon, tercer. Pereira, Serrat i Silva. Molt bé.
És a dir, que dues medalles portugueses i una medalla pel Comitè Olímpic Espanyol. Però la Dolça que es mulli també. La Dolça també ha visitat el mateix. No, bueno, jo apostaria pel Silva primer. Molt bé. Benito segon. I Pereira tercer. Nosaltres lluiem massa de mi. Molt bé, hi ha diferències entre les dues apostes, les dues previsions. Ella deixa fora del podi a Serrat, entraria Benito i canviaríem els ordres també dels guanyadors. No seria pas Pereira, com diu el Quim, sinó Silva, l'altre portuguès, a punt de donar-se el tret de sortida d'aquest triatló. Recordeu, 750 metres de natació, tram rectangular. De seguida els tindrem aquí, en pocs minuts. Circuit sobre dues rodes, ciclista. 20 quilòmetres, 4 toms, els veurem passar 4 cops per la zona de boxes i acabaran el triatló amb els dos toms de 2,5 per sumar 5 i tancar el triatló de Tarragona 2018. Més del doble de participació que en noies, o justament el doble de participació. Recordeu, el número més elevat és el de Demetris Kafouris, amb el dorsal número 22. En qualsevol cas, hi ha 21 participants, perquè diria que no tenim dorsal 13. Potser hi ha hagut algun canvi en algun moment del procés d'inscripció definitiva d'aquests participants, fins, recordeu, sumar la xifra de més de 3.500 esportistes a Tarragona 2018. 3.645. 3.635 és la xifra correcta. Tret de sortida, tots a l'aigua, 750 metres. Ràpid veurem quins caparrons es col·loquen davant i busquen aquesta primera de les dues boies, el primer dels tres tàrams del triatló masculí dels Jocs. Ha empitjorat una miqueta l'estat de l'aigua, si us fixeu, hi ha més onada. Està girant vent, diguéssim, del nord, nord-est. Aleshores, vol dir que l'increment d'onada, si s'està fixant, hi ha més oscil·lació. Molesta especialment a l'inici o molesta igual 300 metres endins? A més endins ens nota tant. Molesta bàsicament quan el corrent et ve de cara. Vèiem, m'ha semblat veure el dorsal número 7, Màxim Huber Mosbrugger, el francès. Intentarem anar situant, fixeu-vos que porten el gorro, que ens serveix per identificar el dorsal, malgrat que les proves de triatló el dorsal tan sols té rellevància aquí, perquè després a través del pitrall podreu comprovar el nom de cadascun dels participants, corristes també pendents, que no hi hagi cap tipus de problema, grup important al capdavant i molts altres competidors que ja han perdut en aquest cas diferències respecte als primers classificats. Dorsal 7, el torno a veure, anem a intentar situar altres dorsals, que ara mateix obririen la cursa. Jo crec que el Serrat i el Benito també estan per aquí més o menys col·locats, hi ha els monos de color vermell, es veu que estan ben col·locats. El mono d'Espanya és senzill, situar-lo per aquest vermell característic, que ens fa veure'l una miqueta millor a l'aigua, que és en la zona, insistim, on aquests minuts inicials es fa una mica menys televisiu, tot i que a la vegada és el tram gairebé més espectacular, més bonic també, el fet de tastar l'aigua, no? L'aigua d'aquest mar Mediterrani que dóna sentit als Jocs. Fixeu-vos que l'oscil·lació del mar ens fa perdre de vegades els propis nedadors. Sembla que n'hi hagi 3 i en seguida apareixen 5 més. Doncs això encara dificulta molt més. Es veu molta diferenciació entre els de la dreta i els de l'esquerra. Dos caps de cursa ja, està com a trencat. Dues línies, dues traçades completament diferents. Veurem qui és qui l'encerta. Buscant aquesta primera boia. El que us comentava abans amb les noies de l'orientació. És fonamental tenir una bona orientació i dirigir-se directament cap a la boia per evitar fer més metres, que això comporta a la llarga perdre molt de temps. Joao Pereira de la vida, en quant temps completa aquests 750 metres de natació? 8 minuts. Sí, una miqueta menys que les noies. Doncs en poc més de 5 minuts els tindrem ja a terra ferma per afrontar el tram de bici. Tenint en compte que ara més va mala mar, potser te'n van els 10 minuts. Potser triguen una miqueta més, perquè òbviament ara també estan jugant amb les condicions marítimes un pèl menys favorables. No és que la situació sigui en absoluta extrema, sí que cerquen que han hissat la bandera groga per a caució a la platja, perquè s'ha aixecat aquesta brisa barra vent. El Tafulla acostant-se ja a aquesta boia, veurem aquestes posicions, a veure com ho fa cadascun, si intenten tancar-se, si s'obren una miqueta més, tots guaitant, no? Suposo buscant visualment la boia. Referències. Punts de referència. En proves a nivell internacional de renombre, normalment les boies, a més estan acompanyades d'un globo,
aerostàtic, el que fa és encara t'ajuda a orientar-te molt millor. En aquest cas, una boia vermella per distància molt curteta no... Fa més calor, ha pujat també l'humitat. Abans sí. Crec que estàvem al 44%, 58% ara, ha pujat també un grau la temperatura, 28, no dona temps que la temperatura de l'aigua, òbviament, pugi. Aquesta calor, sobretot, pesarà quan surtin de l'aigua i quan arrenqui el tram de bici, especialment el de cursa a peu. Fa una temperatura ideal i esperem que aquesta temperatura la faci dissabte que ve. Que la Marta Galimany ha de competir... Què tenim dissabte que ve? La mitja marató dels Jocs. La mitja marató dels Jocs. Un circuit urbà per Tarragona, passant pel passeig marítim, passant per... Arrencant fins i tot des de la plaça Imperial Tàrraco, la via Augusta. L'antiga Nacional 340 és la via Augusta de l'època romana, tal qual, no era d'una altra manera. Si escarbem, sota l'asfalt apareix el traçat de Tàrraco. Allà hi haurà la vallenca Marta Galimany, que suposo que a aquesta hora ho està entrenant o ens està veient, no? Jo crec que ens està seguint. Ens està seguint? Doncs coixinet als teus jocs. Coixinet als teus jocs. Penja una foto, Marta, o Jordi Toda, va, vinga, pengeu alguna foto de la tele, o feu el que vulgueu, però que quedi constància legal que ens esteu seguint, eh? Jo crec que anirà molt bé a Marta, perquè amb la il·lusió que està posant amb el Jordi, corre a casa, és un gran pas. I penso que la il·lusió que estan posant tots dos, evidentment aquí la il·lusió la posa el Jordi, però realment que ja rendís la Marta, em fa l'efecte que serem... Podrem ser uns privilegiats veure-la entrar encapçalant la cursa, potser a primera no, o potser sí, ja veurem, ojalà. Facis el que facis, Marta, estarem orgulloses de tu, perquè realment és una passada l'evolució que ha tingut una atleta els darrers anys com ella, que per cert està preparant l'europeu de marató de Berlín. Diria que és Berlín, sí. I que té una mania la Marta, que és millorar cada cop que fa una nova cursa. No et preocupis, que si no succeeix a Tarragona, nosaltres acabarem igual de satisfets. I que si vols guanyar una medalla, tu mateix endavant, que la narrarem en directe, que si no, no passa absolutament res. Però veure't entrar a la pista atlètica de Camp Clar, a punt d'assaborir aquesta medalla, o un diploma, o tant és, tant és. Ho gaudirem moltíssim com a representant vallenca i representant catalana dins aquests Jocs Mediterranis Tarragona 2018. 5 minuts i mig. Realment tenim problemes, Dolça, Quim, per situar els noms, els dorsals de cadascun dels participants per aquesta mala maró que ens els amaguen, literalment. El portuguès, el Joan Pereira, i el francès, potser... Maxime Weber. El francès amb nom d'alemany, en aquest cas... un nom ben curiós. Mentre veiem... dorsal número 1 seria Joao Pereira. Ens comenten, des de realització, que hi hauria també, en aquest cas, Nicola Zano, l'italià, el dorsal número 10. Anem buscant el dorsal com vosaltres mateixos des de casa, quan arrenquin ja a córrer o a circular amb la bicicleta. Serà molt més senzill i això passarà d'aquí potser 2 minutets. No més. Crec que t'escrivia, no?, la Marta, ara de nou, Quim. Què deia la Marta? Sí, em penso que es traia impressió de... Que no ens passem, no? Que no ens passem. Que no et preocupis, que ja saps que el Quim sempre apreta i apreta. Era el Jordi. Era el Jordi, era el Jordi. Jordi, no et preocupis. Això està fet. Gaudir i punt. I res més, que val la pena. El fet de córrer a casa com a catalana i especialment com a vallenca barra tarragonina és un goig, passeig marítim, un tram també de l'Escullera, després buscant de nou la via Augusta barra Nacional 340 i acostant-se al barri de Ponent de Camp Clar, on se situa la pista d'atletisme de Camp Clar. Un nedador, dos, tres, quatre, cinc, sis, set... Poques diferències, molt poques diferències. És el que t'he comentat. Són gent molt experimentada ja. El Joao Silva potser dels més grandets. Estic convençut que no ni encapçar la cursa, deu estar enmig del pilot de nedadors. Joao Pereira és del 87. El desembre farà 31 anys. El Silva, et comentava. El Silva ja té... Joao Silva, en aquest cas, és... El Silva del 89. Un pèl més jove, Sí, té, en aquest cas, 29 anys, en qualsevol cas. Mira, tenen l'edat més o menys de... De la Dolça. De la Dolça, Dolça, l'edat perfecta, que dèiem. Els tenim aquí, Aquestes embarcacions que envolten els participants de la prova de triatló masculina de Tarragona 2018. Som Altafulla, el paradís de la Costa Daurada. Donant-se a conèixer una mica més a tot el món. Veureu que aquesta diferència del tram aquàtic, quan se transforma el món del ciclisme, és inapreciable. Veureu que pot ser que un corredor hagi sortit en 15 segons i pràcticament el primer torn de ciclisme s'hagin agrupat. Jo crec que es marcarà molt, molt, molt les diferències a la carrera a peu.
això el nedador ara també ho té present. Sí. Hi ha petita diferència visual, no ha de preocupar en excés, no, perquè saps que arriba la bicicleta on la diferència serà absolutament diferent i hi haurà marge per poder recuperar, sí, i agafar roda. Estic convençut que el Joao Pereira està controlant el grup i sap que en tot moment sortiran un gran grup de la zona de boxes. Doncs pendents d'aquests darrers instants, d'aquest inici del triatló masculí, 750 metres, recordeu, ara arribaran els 20 quilòmetres de cursa ciclista, amb 4 toms i 4 passades pel carrer de les botigues. Primera línia de mar, Altafulla, a la comarca del Tarragonès, una de les 16 seus de Tarragona 2018. El dorsal número... Nicola Zano. 10, Nicola Zano, l'italià, que de moment aniria al capdavant de la cursa, aquest triatleta d'Udine. Tercer al campionat júnior d'Itàlia l'any 2015 seria la referència allunyada, però més interessant que tindríem d'ell, molt jove també, nascut al 97, ni tan sols ha arribat encara als 21 anyets. Tot un món per davant, tota una trajectòria esportiva encara per escriure, i tots ells volen escriure una plana més. Alguns d'ells saben què és triomfar, com el Joao Pereira, altres volen avui assumir galons a partir d'ara importants en això de l'esport d'altíssim nivell. Lazzano va fer desè al campionat d'Europa enguany d'esprint, la Copa d'Europa d'esprint, de triatló, havia fet desè. És un gran nedador, dins del que és les previsions de cursa és el que més o menys estava previst. Doncs així ho ha demostrat i estem a punt ja de trepitjar de nou terra, el passeig d'Altafulla. Ara sí que podrem situar ràpidament quines són aquestes posicions. Si Nicola segueix aguantant aquesta primera plaça, el triatleta italià, quines són les posicions d'Antonio Serrat, Antonio Benito, els representants espanyols i també del portuguès Joao Pereira, l'altre portuguès Joao Silva, en principi molts dels favorits serien aquests. Aquí ho veiem, entrada ja cap a la zona de boxes. És realment un per un, en aquest cas, gairebé un pilot sortint d'aquesta zona, fins i tot tancant el grup, crec que era el representant egipci. Veiem Nicola Azzano, per darrere Antonio Benito també. Veiem ràpidament aquest pas de cadascun dels participants. Poques diferències. Estem molt important. Que en un ventall de 10 segons els tenim a gairebé tots. Exacte, molt important la transició. Aquí sí que és fonamental. Perdre el grup d'aquest gran pilot ja es deixa fora de cursa. Fixeu-vos que l'italià pràcticament no crec ni que es arrisqui com arriscar la portuguesa, perquè estem parlant d'un grup de quasi 15 corredors. Per tant, jo estic disposat que... Diria que el segon era Joao Pereira, el portuguès. Exacte. Que hi havia un altre espanyol, pel, en aquest cas pel... Antonio Benito. Bueno, vermell. Els dos espanyols. Sí. Ara de seguida, ja quan arrenquin amb la bicicleta, els podrem situar molt millor, però en qualsevol cas ens quedem amb això. Les diferències després de la cursa aquàtica i de la transició són mínimes. És a dir, que ens espera avall. Ens espera avall esportiu a partir d'ara i ho veurem, i ho explicarem en directe. Són els teus jocs, som mediterranis. Bon ciclista l'italià també, eh? Sí. No és un excel·lent corredor, però evidentment és un bon corredor, quan estem parlant, però no és un expert corredor. Però el ciclista, pel que mira parcials, la veritat que no és... és el seu tram també és bo. Llavors sap el Nicola que aquí és on ha d'apretar ell. Jo crec que sí. Potser arriscarà, però jo, vaja, personalment, no crec que porti més de 10 segons de diferència amb el pilot. Ja ha passat per sota del túnel que travessa la via del tren. I aquí els tenen, Aquí ja el tenen més que controlat. Veiem el representant portuguès, Joao Pereira, ja també darrere un dels representants espanyols, pilot fet. I crec que ens divertirem bastant, Dolça, que serà una cursa on serà difícil fer lectures ràpides com les hem fet abans de seguida, on realment hem tingut pocs dubtes del que podia succeir davant. Home, aquí davant hi ha un grup bastant gros d'atletes i, bueno, si poden aguantar totes les quatre voltes junts, després, doncs, corrent serà a veure qui té més bon ritme. Si arriba en aquest pilot, la transició, te pots imaginar com serà, no? Quan deixin de bicicleta es posin a córrer, ball de bastons. Doncs tindrem ball. No el té pas el xipriota, que li està passant com a la seva companya xipriota en la modalitat femenina, tancant la cursa Demetris Kafouris, que si no s'afanya realment tindrà problemes per no ser desqualificat davant algun possible doblatge, més que possible realment al llarg d'aquesta cursa, perquè estan volant i el Demetris, òbviament, va a la seva. Comença la pujada. La pujada, el tram més complicat d'aquesta cursa, d'aquest tram ciclista, en aquest cas,
que és la baixada de Rigal, que la fan cap a dalt, que és com fa més de mal per acostar-se cap a la zona del castell aquí, eh? Aquell sí, sí. Cop de ronyó per intentar cadascú buscar la seva posició. Alguns s'aixequen, altres mantenen la posició. Cadascú té la seva manera, eh? De dur a terme aquesta ascensió. A més, és un carrer molt encapsulat, no afecta gens l'aire. Si us fixeu, n'hi ha parets de banda i banda. Aquí no hi toca gens d'aire, tot i que els hi vull fer de favor, però bé, és un circuit que no representa cap dificultat a nivell atmosfèric, però sí, la duresa és el desnivell, eh, que té. Hi ha una filera de ciclistes, un per un. Aquí hi ha converses, hi ha mirades, ara? No, crec que no. No hi ha necessitat, ara. S'estan situant, mirant a veure qui pot tirar més o menys, i arrisca. Ara, a la baixada, veurem si acceleren o no. No hi ha necessitat perquè tampoc els persegueix ningú. Tots aquells que tenen opció de medalla o diploma als Jocs els tenim aquí, ja acostant-se a aquesta zona del castell, on, per cert, s'hi duen a terme moltes competicions esportives populars. La cursa de l'1 de maig, la cursa de l'1 de novembre, amb pujades també importants i centenars d'atletes populars presents. Ens passa per sobre l'helicòpter, també pendent de l'operativa dels Jocs Mediterranis i, sobretot, de la seguretat, que tot vagi en ordre. De moment, no lamentem i que si hi hagués cap tipus d'incident. Gairebé 15 minuts de cursa. Veiem aquí el participant, un dels participants no Francesc. Era el Francesc, oi? Que perd roda i en aquest cas que perdria la referència del pilot. Estan baixant el castell de Altafulla per entrar pràcticament directament a Altafulla, el que és la població. Ja ho veieu, les diferències de ritme amb altres competidors que evidentment no estan avançats a aquest tipus de competició. Emiran Altintas, és el turc. Turquia va ser l'organitzador dels últims Jocs Mediterranis, Mersin 2013, després d'assumir el relleu de Bolos, que els va deixar estar per problemes econòmics. Tot el Serrat. Antonio Serrat. S'està destacant. Veurem si ha aconseguit una bona diferència, perquè no s'ho ha pensat massa, eh? En 15 minuts ha decidit atacar en la zona més complexa. Qui és valent, qui se sent còmode, realment té les de guanyar, malgrat que el pilot està molt estirat i sembla que si fa o no fa el tenen a la mà, tot i que anem perdent efectius. Aquí els tenim, en principi, tot seguiria més o menys igual. Més imatges dels següents grups participants en aquesta cursa, on tenim 21 participants, 11 en teníem a la prova femenina. També hi ha obstacles, perquè veiem en el seu biciclista i aquestes illetes de pas de zebra, que això em dificulta molt l'estabilitat de la bicicleta. Per tant, també això s'ha de tenir en compte. Veiem aquí, superant aquest ressalt, el participant siri, Mohamed Massó, que ens agrada també veure'ls, clar, és difícil saber realment el nivell d'un esportista que no està habituat potser a fer el circuit europeu, potser els veiem més en circuits asiàtics, en aquest cas. Interessant veure'l aquí, molt positiu, que es trobi bé i que realment, de moment, pugui anar al ritme dels millors. Portem molt poc temps de ciclisme, és a dir, portem encara una volta, veurem què passa a partir de la segona o tercera volta. De moment ha anat bé, ja ha superat el primer entrebanc, que era la cursa aquàtica, aquests 750 metres, que han discriminat tan poc com ens imaginaven, no? En principi està passant el que havia de passar, Dolça? Sí, era una mica el que hem dit al començament, que es formaria un gran grup al principi i que les diferències no serien tan grans com amb el triatló de la femení. Ja ens ha enviat la foto, la Marta Galimany. Busqueu-la, busqueu-la a Twitter. Marta guió baix Galimany, Marta guió baix Galimany, que per cert, cada cop té més seguidors i és més tren, crec que li diuen així, a Twitter. Marta, que estàs amb els peus a sobre del sofà, això no es fa. I amb les sabatilles de córrer, per si en qualsevol moment cal sortir a córrer, i a la tele, en aquest cas, TAC 12, la televisió de proximitat de Valls. Gràcies, Marta. I la xarxa de comunicació local, i què ens diu? Que per cert, si llegeixo un missatge no estaria malament. Gaudint del triatló amb els comentaris de la Dolça, el Quim i el Sergi. Gràcies per la menció. Coixinet als teus jocs, coixinet als teus jocs. La gent de l'esport, Dolça, realment gaudiu. Ella és de mitja marató, d'atletisme, tu ets de triatló, però entenc que gaudiu d'una manera especial de gairebé qualsevol disciplina. Qui agrada una matinal d'aquest tipus? Sí, jo crec que sí, perquè al ser potser esports que no es veuen tant per la tele com el futbol, doncs que es facin aquí a Tarragona, a prop de casa, doncs a uns Jocs del Mediterrani com aquests, o a proves de diferents modalitats que potser no estem tan acostumats a veure, doncs sempre és bonic.
repassàvem aquestes passades hores, també amb la Marta Galimany i amb tu, Quim, els registres dels rivals, de les rivals de la Marta Galimany a la mitja marató, i hi ha molt de nivell, realment hi ha molt de nivell, sí, sí. I ho tindrà difícil i serà tot un repte. Estem a punt de completar la primera de les quatre voltes, ja veieu que el pilot és important, gairebé la meitat de les Tarlys. La tenim aquí, la tenim compacta i afrontant el primer gir, la completada absoluta ja del primer gir en aquest tram ciclista del triatló d'Altafulla. Obre Espanya el grup, és Antonio Serrat, Joao Pereira, Domen Dornich, Lluís Vitiello, Jo Silva i la resta. Prop d'una desena de participants que es mantenen com a caps de cursa. Màxim Cuevermos-Burger també gira a l'esquerra. Aquí, justament, a la vostra dreta, a la tele, és on està el set de la xarxa de comunicació local, i des d'on us ho estem explicant tot, de tant en tant. El marroquí. Girem el caparró per mirar. El marroquí també, que crec que no l'havíem mencionat. Però està gairebé. Està perdent. Com? Nabil Kuzkuz, que ha aguantat molt bé també aquesta primera volta. Començarà a incrementar-se el ritme? Jo crec que es mantindrà aquest ritme, que és molt intens, i esperar a valorar què passarà a partir de la segona, tercera volta. S'estan situant, eh? I estan fent neteja, perquè m'entenguis, no? Estan buscant els competidors que es coneixen entre ells, i aquests desconeguts que els hi ha aparegut el Mohamed Massó i el Siri, a veure si poden acabar de netejar. Només hi ha dos països que tinguin doble representació en aquest grupet, són Portugal i Espanya, i segur que aquí també hi ha estratègies. Sí, tant. L'equip. En aquest cas sí. Però veig que torna a ser la mateixa estratègia que han fet les noies. Antonio Serrat estava tirant, Antonio Benito amagat. A veure què passa amb el resta de competidors. També com a comitè organitzador entenc que a vegades cal assumir aquest pes, i que la resta de comitès et diuen tira milles, que per això estàs a casa teva. I ja veiem aquí alguns altres competidors despenjats que passen quan gairebé arriben els 20 minuts de competició. Un parell d'ells que també reben els aplaudiments merescuts. Déu-n'hi-do el bon ambient que hi ha en aquesta meta, eh? Molt bonic. Quants centenars de persones, i al llarg del recorregut, evidentment, la xifra augmentaria. Molt bon ambient. Presta el dia, presta la competició. Els Jocs han cobrat darrerament molta importància a Tarragona, els Jocs del Mediterrani. La veritat que ha demostrat que hi ha il·lusió al darrere. Doncs vinga, va, doncs som-hi. 20 minuts passen de la una del migdia, dolça. Ara la calor comença a apretar una miqueta més. Segurament això també juga més en contra que no pas amb les noies que han arrencat a les 10 del matí. Sí, en aquest cas doncs, potser la hidratació i l'alimentació doncs, serà més important amb aquesta prova, més que amb la categoria femenina. El que dèiem abans, avituallar-se bé, potser buscar algun gel, no sé fins a quin punt també és important en una cursa tan curta, no? Tan explosiva. Bueno, també busquen aspectes més estimulants, tipus cafeïnes, per arribar al tram de cursa a peu. Però bueno, jo no crec que sigui l'aspecte nutricional fonamental, si potser més hidratació pel tema del calor, i el darrer part potser sigui el que diu la Dolça, no? Aportar algun nutrient per acabar de rematar el que és l'esforç físic darrer que has de fer. La segona pujada ha fet pupita, diria que el marroquí. Participant marroquí, que s'estava despenjant, és el dorsal número 12, Nabil Kuzkuz, que estaria ja està perdent el ritme dels principals competidors. Seguiu veient Masó, el sirià, veiem també en aquest cas el serbi Stojanovic. Anem mirant els culets realment, perquè és on també es pot apreciar sense cap tipus de problema el nom. Joao Silva, l'altre portuguès, guardant-se les vestidures, eh? Stojanovic. Sense patir, en aquest cas, l'efecte del vent. Stojanovic a la seva dreta. És un participant de... Em penso que ve entrant aquí a Espanya, eh? Que és un... Sí. Se coneix entre ells. Vull dir que, per tant, és un addicte participant en proves espanyoles. Per tant, no crec que sigui un cas el proper que es quedi, però no entenguis. Stojanovic, en aquest cas, sí que entrenava, eh? Entrenava a Espanya i que, òbviament, també coneix el que és el circuit local. Onyen Stojanovic és de Novi Sad, nascut al 90, 16 als Jocs Europeus de Bakú 2015. I en definitiva, doncs, també té experiència en cites similars com poden ser aquests Jocs Europeus, que per cert van néixer el 2015 a Bakú, una iniciativa similar a la Mediterrània, i on el comitè organitzador, el que van fer a Azerbaiyán, va ser literalment fitxar el comitè organitzador de London. Londres 2012 van dir, escolteu, a Londres va anar bé, no? Doncs veniu tots cap a Bakú i ens ho munteu. I no va funcionar malament. Veurem si hi ha segona experiència, tercera, quarta, i el moviment dels Jocs Europeus agafa força, com,
com l'ha acabat tenint des del 1951 als Jocs Mediterranis. Tenim l'Espanyol davant, Quim. Sí, sí, i veig que els portuguesos, sobretot el Silva, jo el Silva s'amaga molt. Mira, ara apareix per aquí Pereira. És el Pereira, però el Silva, fixa-t'hi, està a cua de grup tota l'estona. És un gran corredor, pensant que havia estat, recordo, havia estat podi de campionats del món de duatló i campió del món júnior havia arribat a estar. Per tant, està molt amagadet. Veurem quina és l'estratègia col·lectiva i sobretot després individual, que cadascú sap quina és la seva sensació i per què va aquí, per què va allà i per què no va davant o per què deixa d'anar darrere. Aquests ressalts són incòmodes, no entenc, aquell moment en què la bici realment trevola. Baixada, de nou les condicions meteorològiques, 28 graus, es manté la humitat, temperatura de l'aigua, el que dèiem, perfecte. Masó, el Sirià, segueix aguantant i de moment en aquesta baixada tampoc es marquen diferències. Crec que tancarem la volta sense que hi hagi novetats més enllà de la despenjada del marroquí. Sí, sí, no crec que hi hagi massa més diferències, sinó possiblement a partir de la tercera volta a la pujada pot ser que caigui algú més, en el bon sentit de la paraula, vol dir que es despengi, però jo diria que aquest grup, fora d'algun corredor, serà el grup que arribarà a la transició, a no ser que hi hagi una sorpresa. Aquí tenim ja Nabil Kouzkouz, que li tocarà fer una mena de crono la resta de la... És Badr-Si Wan, és l'altre marroquí en aquest cas, perquè en teníem dos. Badr-Si Wan, també present, 24 anyets al Marroc. Un país emergent en tots els sentits, també esportivament parlant, i que fa pocs dies, potser un parell de setmanes, es va quedar malament els llavis en no poder ser la seu ja oficial organitzadora del Mundial 2026, que marxarà cap als Estats Units, Mèxic i Canadà. Era segurament una bona ocasió pel país veí del Marroc de promocionar-se a través de l'esport i a través del futbol, que sempre és una molt bona manera d'obrir les portes arreu del món, com també ho és als Jocs Mediterranis. Arriba aquí l'algerià. Veiem el participant d'Algèria, Mohamed Benimer, que són alguns dels participants que encara estan afrontant el darrer tram de pujada, no, Dolça? Sí, sembla que sigui l'últim tros. Hi ha moltes diferències, realment. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Tenim 9, no? Diria que són... Sí, estan a 2 minuts d'entrada per aquí, mena meta. 9 participants, només n'hem perdut un. A la tercera volta n'hauríem de perdre més, Dolça? Sí? Bueno, potser millor a la quarta volta, que és l'última, i pot ser que hi hagi alguna arrencada, sobretot a la pujada, a veure si poden treure alguns segons. Jo crec que l'Antoni Serrat està corrent molts riscos, sobretot a la baixada, està estirant. No sé si és que veu, detecta que hi ha algun competidor que té de fer problemes tècnics. Ara sí que s'ha fet una mica de tall aquí davant, realment, perquè estava estirant moltíssim i possiblement ell tancarà aquesta segona volta en solitari, baixant d'una manera molt encertada, potser excessivament arriscada. Potser se sent més còmode, també, baixant en solitari. Està arriscant, i penso que Pereira l'intenta seguir, i veus que no comença a haver alguna diferència. Aquí la moto, que se situa darrere del grupet, perquè, òbviament, ara seria impossible superar-los. Ens anem acostant, en aquest cas, al competidor portuguès, João Silva, tancant relativament còmode aquest grup i ja acostant-nos al segon pas quan superem els 26 minuts de cursa, 10 quilòmetres. Domen Dornic és l'eslové que ha passat per davant, per darrere ve Antonio Serrat, Luis Vitiello, Onien Stojanovic, Antonio Benito, Nicola Zano, João Pereira i els dos altres participants que tanquen el grup. I segueix el sirià també allà apretant i apretant, Mohamed Masó, que no vol perdre pistonada, i el marroquí que veu ja que els té allà però que realment no podrà agafar-los, perquè òbviament el grupet gairebé per inèrcia tira més que qualsevol ciclista en solitari. Quim, és molt complicat. S'ha quedat en terra de ningú, eh? Sí, no, i d'aquí es quedarà, i que no el doblin, no ho va dir, perquè aquestes distàncies davant se vola, eh, quan s'ha en grup. És complicat, perquè, clar, és molt fàcil dir on has d'anar, on t'agradaria anar, però el natural és que després la cursa es desenvolupi com es desenvolupa i que et quedis sol. Potser et quedis en terra absolutament de ningú i és el pitjor que et pot passar. I és diferent que abans a la prova femenina hi havia un grup de 3 noies, una noia sola, no es corre tant. Aquí hi ha un gran pilot davant, estem parlant de 10 corredors, que el ritme no té res a veure amb un ritme individual d'una líder de la prova femenina. Com podeu veure, el circuit és idèntic al que hem contemplat abans en la prova femenina. Estan completant el mateix recorregut que correspon a un circuit estàndard
sprint. Estàndard no, perquè realment dolça, circuits xulos com el d'Altafulla no sovintegen. Normalment, en l'aspecte visual, els circuits no són tan macos. No, com hem dit abans, el fet de que siguin diferents voltes en cada sector, doncs això ajuda molt més a que hi hagi molt d'ambient durant tota la prova, durant molts trams del recorregut, i també fa més espectacular la prova, que de vegades et trobes a proves, sobretot amb llarga distància, que el recorregut de bici és una volta de 90 quilòmetres i estàs potser dues hores o dues hores i mitja sense veure els atletes. I a nivell d'organització també penseu que fer pujar pràcticament durant dues hores o tres hores una competició per mig d'un carrer que hi ha cases també és molt complexa, perquè estan pensant que veïns surten de casa, hi ha cotxes, la veritat que és digne d'una competició a aquest nivell, poder posar una competició enmig del poble, les seves dificultats s'ha de presentar i el bé que està sortint. Veig nova sanció i veiem que algun perdent competidor era Jou Silva, el portuguès, que està sembla perdent, en aquest cas, la roda, que ara la marca Masó, el sirià, que aguanta encara, s'aixeca de la bicicleta, intenta superar aquesta tercera sanció, si realment ho aconsegueix, tindrà molt guanyat, perquè possiblement podrà tancar aquesta tercera volta amb la resta del grup, supera fins i tot un dels rivals, a veure si podem situar el seu nom, era l'algerià, diria. El sirià segueix, el sirià en aquest cas segueix darrere del triatleta francès. El sirià segueix aquí darrere aguantant. I el Joao Silva, jo per mi que tinc problemes tècnics, perquè l'he vist que estava mirant molt acotxat a la bicicleta. És molt raro que la segona volta es despenja aquest... Ah, no sé que tingui problemes físics, també, però jo diria que està tenint problemes tècnics. Quin pot ser el problema tècnic, més enllà d'una punxada o que se trenqui fins i tot el radi, com... Com la dolça. Això només li passa a la dolça. Això només li passa a ella. Això només passa una vegada a la vida. També pot haver problemes amb el canvi, amb la cadena... Fixeu-vos, Màxim Weber, el francès també perdent, en aquest cas, la roda dels de davant. Sembla que s'ha trencat una mica el grup. Sí, sí. Ara Màxim s'està quedant en el tram final d'aquesta pujada. El Silva fora, el Joao Silva està descartat. Ja tenim la primera sorpresa. Sí, sí. És tècnic o...? No és ell, aquest és el marroquí. En aquest cas és el marroquí, perdona, pels colors del Marroc, sí que veiem ara bé, que és Siwane, m'ha dit Siwane. Jo per mi que tinc problemes tècnics. No veia tan malament com per despenjar-se. Després segur que tenim temps de veure com reacciona Joao Silva, si encara pot recuperar, si era un problema tècnic o una mica una barreja de tot, que no té el dia idoni. Aquí el tenim, És aquest. Aquí el tenim, Joao Silva. Plega. Retira. Potser punxat. Ha punxat, ves? Will Station és aquella zona que heu dit que possiblement s'havia habilitat, perquè ells no porten els estris per arreglar la roda, com pot passar en altres proves, de llarg recorregut, i farà un canvi de roda. No era normal que passés això, Joao Silva. És una llàstima, perquè era un dels favorits, i fixa't qui se l'ha de canviar ell. Pràcticament no el poden ni ajudar. Simplement li han acostat la roda, no li han de fer res més, no li poden fer res més. Ho ha de fer tot ell. Però tot i així és una llàstima, perquè estic convençut que anava a plaça del podi i era. Ell, òbviament, amb resignació, està canviant la roda. Però té molt magre, perquè és que estem parlant d'un circuit molt curtet, possiblement, si va d'una mica, el doblaran. I la bona voluntat d'en aquest cas voler canviar la roda i continuar. En el debut de Portugal als Jocs Mediterranis, entenem que vol acabar la cursa de la millor manera possible, malgrat que li queda un suplici. Bé, són rodes neutres, que vol dir que serveixen per tots els corredors, possiblement no s'ha d'acabar d'adaptar amb el teu pinyó, igual te toca la roda, vull dir, quan te canvia la roda ja és mal de cap. Veurem com continua la resta de la cursa Joao Silva, Joao Pereira, que s'ha quedat com únic representant portuguès. També recordeu que justament és Melanie Santos, també portuguesa, qui ha guanyat la prova femenina. I aquí el tenim, arrencant, Joao Silva, aquella zona encara pujant una miqueta, aixecant-se la bicicleta i afrontant ja aquest tram final, encara volta i mitja per tancar el tram de bicicleta. Tornem a la zona capdavantera. Més punts per la delegació espanyola. Sí. Hem eliminat. Ara en queden 1, 2, 3, 4, 5. En queden més. Jo Pereira, Luis Vitielo de França i els dos espanyols.
queda un, i em queda l'eslové, en aquest cas. Sí, l'Estojanovic ja està retirant. Servi, el tenim aquí, eh? Estojanovic, sí. Estojanovic, els dos espanyols, els anirem situant. Millor ara que s'ha anat netejant la cursa, més del que ens podíem imaginar, potser, en aquesta volta. Això t'he comentat abans. Esperem a la tercera volta, que penso que és on realment ells han eliminat gent. No han fet cap destacar-se de sortida ni fer cap atac important, sinó han anat veient que hi havia possibilitats d'eliminar cada pujada i estem parlant que ja queden pràcticament 5 aspirants al podi. Sí, tots tindran diploma. Un portuguès, dos espanyols, un francès i un serbi. L'eslové ja no el tenim, eh? L'eslové ha quedat també despenjat. Ja després, en quan passin per neta, per la zona de boxes, podrem... Que ja arriben. Saber quines són les diferències ara mateix entre aquest grup i la resta de perseguidors. Passaran per sota el túnel, entraran al carrer de les botigues ja i a la platja d'Altafulla. Gira a l'esquerra. Poc més de 100 metres ja, donant el tercer tomb dels quatre previstos. Sí, sí. És a dir, que quedaran 5 quilòmetres de cursa ciclista. Nosaltres el vent comença a tocar, la veritat, precisament un factor que segurament han tingut en compte és el vent que els està, ara en aquest moment els està donant de cara. Per tant, estic convençut que no és decisió de sortir individualment i provocant escapada individual. Ara és Antonio Benito qui obre el grup. Antonio Serrat ocupa aquesta no tan incòmoda tercera posició. Amb Mitjonen, Stojanovic, el segueixen Joao Pereira i el triatleta francès que tanca el grup, Luis Vitiello. Veurem si és Antonio Benito, Antonio Serrat, qui tira del grup. Si al contrari decideixen no jugar-se-la ara i esperar la cursa a peu, què pot passar a partir d'ara? Bé, que Antonio Benito està fent molta feina de líder. Bueno, en aquest cas d'estirar el grup. No sé si ho han parlat entre ells. Penso que Benito és millor corredor que Serrat, penso. Igual m'equivoco, però ha demostrat amb els resultats a nivell de duel·lo. Però bueno, veurem el Pereira, a veure quina és la seva aposta. Està només solament ell, de la delegació portuguesa. No ho sé, a veure com es desenvolupa tot plegat. 23 anys i mig, Antonio Benito de Tomelloso, segon al Altafulla l'any passat. Conèixer el recorregut és un avantatge, Dolça. Sí, la veritat és que sí. Els espanyols podem dir que aquest recorregut ja l'hem fet unes quantes vegades i tot això és un plus que tenen. Marta Galimany, mitja marató. Conèixer el recorregut és un avantatge. Això diuen. Sí. Espero que el reconegui bé. El coneix a la perfecció i a més diu que li agrada fins i tot la zona de tram d'Espigó que es fa, l'inici de l'Espigó de Tarragona, que és aquell tram que psicològicament et pot fer molt de mal i ella diu que li agrada. Realment, Serà la mitja marató d'aquí, no res, es queda una setmana encara. No, ja ho té, la feina la té feta. I tant. Ara ja, el que està fent ara, sentadeta davant de la tele veient el triatló, és el millor que pot fer. Diu tenir sobresalts, de tant en tant la mencionem i li fotem canya, al final canviarà de canal. És culpa de Dolça que ho he comentat abans, Sou gairebé de la mateixa generació. Ell és una mica més gran. Ella té 34. M'ho has dit 50 vegades, Marta, la teva edat, i ara no me'n recordo. Crec que és... 32, 33. Sí, 33, 34. 33, 34. Va començar tan tard, això de la mitja, que realment és tota una joveneta al món de les curses. 5 d'octubre del 85. En aquest cas, la Marta Galimany. És a dir, que té 32 anys cap a 33, bona edat per les curses de... En aquest cas, de llarg recorregut, de fons, com seria una mitja marató, pujada, aquí els veiem afrontant la darrera ascensió en la cursa ciclista, pendents si hi ha alguna novetat o si tothom... Problemes mecànics no n'hi haurà més, esperem. I, de moment, dona la sensació que tothom té el seu lloc bastant establert. Sí, sí, a tot tu i jo que estarem aquí gaire més ara ja. Aquests 5 són els que aspirarem a veure què toca la part final. De Joao Pereira, qui obre el grup per aquests carrerons, per la zona d'Altafulla. Parlàvem abans del castell, val la pena també visitar la Vila Closa, tants punts interessants d'Altafulla, d'ara i d'abans. La Vila Romana dels Munts, patrimoni realment incalculable, de valor incalculable, situat també a pocs quilòmetres del que és el centre, el nucli antic d'Altafulla. Com pot ser que un municipi tan petit, de poc més de 5.000 habitants, acumuli tants i tants
tresors històrics i tresors naturals, com aquesta platja a tocar, per cert, d'un riu Gaià, que lentament també amb la feina local es va recuperant en el seu tram baix. Joao Pereira, obrint el grup, i els espanyols, els Antonios. Anem, la cosa avui va d'Antonios i de Joao, eh? El Jordi m'acaba de renyar que la Marta té 32 anys. Marta, perdona. Clar, perquè és del 85 i a l'octubre fa els 33, eh? Sí, sí. Que no s'arriba al dia concret, es té 32. Va començar als 20 anys, quan estava estudiant a la Universitat de Barcelona. Va començar més aviat, el que passa que no s'ho prenia d'en sèrio. Va tenir un hàndicap al mig de suposo, l'etapa de formació, i després realment s'hi va abocar, i penso que és el millor encert que ha pogut fer la seva trajectòria. Ell ens explicava al Som Mediterranis de la xarxa que a la universitat el grup d'amigues va decidir que s'havia de fer alguna activitat. I en aquest cas, algunes van decidir fer una cosa, altres van decidir córrer. I la Marta va començar a córrer i encara no ha parat. I segueix corrent i corrent. Això es nota quan... I que duri. Sens dubte. Això es nota, Dolça, quan una ha començat abans. Després tu, per exemple, a quina edat vas començar a practicar esport a nivell federat i a un nivell ja en aquest sentit? Bueno, jo vinc de la natació i abans, bueno, quan era petit, tenia també el Quim, era el meu monitor de natació, podríem dir. Tota la vida aguantant-lo. Sí, tota la vida. I ja quan vaig ser més gran ja vaig decidir una mica començar amb el triatló, una mica així com a hobby, i ara, doncs, així que ens hem posat més en sèrio, doncs fa menys anys. Sí que és cert que les sabatilles de la Marta acumulen menys quilòmetres. No sé si això és bo, és dolent, pot ajudar, que el desgast físic d'una persona que porta més anys sigui menys important que el d'una persona que porta el món de l'atletisme a nivell important des de potser els 12-13 anys. Sí, potser físic i de vegades mental, no? De vegades els anys potser fa més factura mental que no pas físic. Jo, en el cas de la Marta, identifico molt el cas de la Dolça, no? Són gent que té una capacitat de treball impressionant. I la veritat que en una població com nostra, com Es Valls, que és una població petita, del Camp de Tarragona, tenir disposades atletes o triatletes, en aquest cas una triatleta i una atleta, amb aquesta capacitat de treball, que s'ha hagut de currar, que no els hi ha vingut a regal, amb unes condicions que els ha anat guanyant-se-les a poc, i tenir, poder fer-ho des de casa amb gent de casa, sempre dic el mateix, que no hi ha millor valor que treballar amb la gent de casa i a casa. Elena Loyo serà la vitoriana, l'altra representant del Comitè Olímpic Espanyol a la mitja marató. La Marta Galimany, que fa uns mesos va tenir el disgust de quedar-se fora del Mundial de Mitja Marató a València, quan en principi tenia plaça, per un error administratiu, literal, de la Federació Espanyola d'Atletisme, i va dir, no passa res, Jordi, anem, que corro la popular. I va i la guanya. I realment va donar un exemple de saber superar una situació adversa que mai hauria de produir-se. Fixeu-vos que no estem explicant res de la cursa, perquè de moment no passa res als darrers minuts. Aquest grup de 5 triatletes estan mantenint el capdavant de la cursa quan ja hem sobrepassat la barrera dels 40 minuts. Sí, ara veurem el que et comentava abans, entrant a boxes totalment junt i balls de bastons a l'entrada de boxes, perquè és que 5 persones que s'estan jugant 3 medalles... Ara és important entrar primer? És fonamental. I més de transició, que t'haguessin de bicicleta a córrer a peu, que ja ho has vist amb les noies, que seria ràpida, amb nois encara ho és també. I veurem què passarà, sobretot col·locar-se, recuperar 2-3 segons en una carrera a peu, vol dir que t'has de posar un segon o dos segons més ràpid per quilòmetre, i aquí les diferències són fonamentals. Anem a veure. De seguida sortiran volant les sabatilles, les desenganxaran d'aquests pedals de la bicicleta, gira a l'esquerra, túnel i... zona de transició, segona transició, després de la natació cap a la cursa a peu, ara de la cursa a peu cap a, en aquest cas, de la cursa ciclista a la cursa a peu, millor dit, que tancarà amb 5 quilòmetres de recorregut. El triatló seran 2 toms, un recorregut que és diferent al ciclista, 2,5 quilòmetres. Cadascuna de les dues voltes, aquí els tenim, arribant, ja sortint de la bici, Esonin Stojanovic, que ha tratat en primera posició, seguit per Antonio Serrat, Luis Vitiello, Antonio Benito i Joao Pereira. Tots en un mocador, van col·locant ja les bicicletes al seu lloc. Veurem qui puja la bici i arrenca a circular. En aquest cas, baixa de la bici, es situa, es calça les sabatilles i arrenca a córrer en primera posició. Aquí ho veiem, és Joao Pereira,
Joao Pereira... I s'ha col·locat davant, ha estat el més ràpid a la transició. Ha estat el més ràpid. Ha entrat l'últim a boxes. Déu-n'hi-do. I Benito, eh? Benito taca. Benito és un bon corredor, pot fer molt bona carrera. Què ha fet Joao Pereira? Havia entrat gairebé, diria que l'últim, en aquest grup de 5 triatletes, i ha sortit el primer de la transició, deixant la bicicleta, calçant-se les sabatilles i arrencant a córrer. Aquí veiem el sirià, Masó, l'altre francès, Max Kuehuer, l'italià, Zano... Aquí els tenim, eh? A la quarta volta són els que s'han despenjat i aquests estan fora de cursa pràcticament, ja no té opcions de res. Lluitant per la sisena, setena i vuitena plaça també pendents d'aquests diplomes. Tarragona 2018, quan comença a apretar la calor, realment està pujant la temperatura per instants. Kuehuer, Max Burger, en sisena posició, seguit per Nicola Azzano i pel triatleta sirià, Moha Masó. Bon paper també aquí. Veiem ja de nou els primers classificats, Joao Pereira, que s'ha portat al capdavant. Ara hi ha estratègia, o realment aquí el que ha guardat alguna cosa comença a deixar-ho anar? Jo crec que el Joao Pereira està convençut del seu nivell. Un tio que està fet cinquè en unes Olimpiades, sap la diferència que té. Hi ha tall, eh? S'ha fet tall. Sí. Aquí les medalles... Quasi diria que estan assignades ja, no l'ordre, però sí, més o menys, aquí se li pot donar. Doncs atenció, perquè Espanya ha col·locat els seus dos triatletes, Antonio Serrat i Antonio Benito, en la zona de podi provisional, quan són a punt de... Hauria de doblar algú, eh? Hi ha una bicicleta, en aquest cas no sé si és algun participant o algú de l'organització, ara ho veurem millor de seguida. Hòstia, Benito està arriscant molt, molt, molt. Està provocant canvis de ritmes constants, no sé si amb la idea de... d'ajudar el Serrat o és que s'està trobant platòric i està provocant destronar, diguéssim, el Joao Pereira. A poc que allargui Benito aquest ritme, tenen assegurada la medalla tots tres. Sí. Això seria amb el menor, realment, sumar el bronze. Deu tenir molt bones sensacions, Antonio Benito. Una altra cosa hauria passat si el Silva hagués estat aquí, eh? Allà dos i dos... Dos portuguesos, dos espanyols, un se queda fora, el guió s'hauria escrit de forma diferent. Tindríem aquest afegit, aquesta emoció afegida, que algú sàpiga que es quedarà sense medalla. Ara el premi mínim, entre moltes cometes, el tenen tots assegurat, però la competitivitat fa que, Dolça, tu aquí no estaries simplement satisfeta perquè el bronze el tens fet. Aquí busques més. Sí, aquí ara tots tres suposo que s'aniran vigilant durant tot el circuit i a veure si algun pot tirar una miqueta més, doncs ho... provarà i a veure qui pot seguir. Deu fer una ràbia, arribar en tercera posició en un grup de tres, aquell instant en què arribes, després, òbviament, se't passa, que una medalla de bronze té molt de mèrit. Jo crec que el que més mal sabor de boca es queda és el plata. Sí. Perquè és el que no guanya. És el primer que no guanya. Jo sempre dic el mateix. El que queda segon és el primer que no guanya, és el que es queda amb el sabor de boca. També depèn de com queda segon. Si queda segon, que has arribat junt amb el primer, és una cosa. Si queda segon i has arribat amb el tercer, n'és una altra. Però penso que és el que es queda més guilla per sabor de no haver guanyat. I depèn també del que hi hagi a dins de cada triatleta, eh? Si, com diria Perico Delgado, tens a Messier de l'Emasó apretant-te des de fa molta estona, el senyor, el tio del mazo, que diu Pedro Delgado, realment fas més que bona i més que positiva. Un altre canvi de ritme. Un desenllaç amb una medalla de bronze. Torna a apretar, no, Antonio Benito? Sí, canvis de ritme. Va canvis de ritme. Pràcticament no segueix un ritme estable, sinó que està provocant canvis de ritme. Suposo perquè coneixen el Joao Pereira i estan provocant-li, doncs, a veure si és possible despenjar-lo. Qui és més ràpid? Més ràpid en gairebé un sprint, diria. Sí. Qui seria més ràpid, Joao Pereira? Jo crec que Benito. És un tio potent, no és massa alt... crec que apostaria per Benito en un sprint final. Ara ve quan guanya el Serrat. Però bé, jo apostaria per Benito. El primer tomb, veureu que en el tram de cursa a peu hi ha un moment en què els participants es creuen, uns pugen, altres baixen, mentrestant encara arriben altres participants. És Mohamed Aziz Ben Berani de Tunísia, en veiem algun més aquí calçant-se les sabatilles, intentant evitar que ningú els dobli, cosa difícil perquè encara queda cursa per davant. Joao Pereira, una altra vegada, tirant del grup, acompanyat dels altres dos ibèrics de la cursa. Joao Silva no ha pogut seguir. Sembla que no només faci canvi de ritmes al Benito, sinó que al Pereira també li està agradant. Doncs li estan fent la guitza a Antonio Serrat, que potser resulta que és el que va més còmode, realment.
està darrere sense realment cobrir la cursa. El Serrat està potser controlant més la cursa i aguantant a veure quin ritme els hi porta els altres. Pensa que Leeds n'ha lesionat per fer una gran carrera a peu. A veure què passa. Vull dir que no estigui amagant-se i l'altre l'estigui provocant canvis de ritme per anar desgastant el Joao Pereira, de tal manera que després la feina final la pugui fer el Serrat. Abans d'una cursa, mentre tornem a la zona de transició amb algun dels triatletes que torna a passar per aquí, és el marroquí Cuzcuz. Quan arribem a aquest tram de prova, amb dos espanyols i un portuguès, entenc que tota l'estratègia prèvia col·lectiva ja no existeix. Ara Antonio Benito corre per Antonio Benito i Antonio Serrat corre per Serrat. Bueno, jo és el que t'he comentat. No sé si està provocant desgast al Pereira perquè després remati Serrat. Ah. No ho sé. Veurem. Però, bueno, amb 5 quilòmetres en queden dos i poc. Dubto jo que hi hagi molta estratègia d'aquí per allà. Tampoc podien arribar a plantejar potser la prèvia que això seria així, perquè difícilment podien imaginar que Joao Silva no formaria part d'aquest grup. Clar. És que la llàstima és aquesta. Ens ha trencat una miqueta la previsió pensant que el Joao Silva havia d'estar aquí amb ells dos. Sempre poden passar coses, eh? Eventualitats al voltant d'una cursa, més enllà de l'aspecte físic, sempre hi pot haver aspectes que afectin el desenvolupament i el resultat definitiu de cadascun dels participants. Ben aplegadets, Serrat, Benito, Pereira, aquest diploma cinquè classificat a Rio 2016. Fa dos anys a Rio s'emportava un diploma del principal aparador esportiu que existeix al planeta, com són Jocs Olímpics, els de Rio. Jo crec que en triatló, més enllà de les Olimpiades, si hi ha Copa del Món, però cada Copa del Món es fa cada any, un Mundial es fa cada any, les Olimpiades es fan cada 4 anys. Pujar un esgrau del podi d'unes Olimpiades em fa l'efecte que és el somni de qualsevol triatleta a nivell professional. I és que aquest tio va acabar per davant de Mario Mola. Sí, sí. Vuitè classificat Mario Mola. Estem parlant de noms molt importants que fins i tot els que no estem tan familiaritzats amb el món del triatló els situem perquè Espanya té un nivell molt alt els darrers anys amb noms que són coneguts arreu del món. Mario Mola, líder de la Copa del Món de triatló fins ara, és un dels millors corredors, a més, vull dir que estem parlant d'aquest gent de top, top mundial. I ens mola, justament mola estar explicant-ho en directe des d'Altafulla. Pas per la zona de boxes, completaran la primera volta, quedaran només 2,5 quilòmetres per saber qui és l'or, qui és la plata i qui és el bronze, o millor dit, quin és l'ordre, perquè els noms i els cognoms els tenim en principi definits. Antonio Serrat, Antonio Benito, Joao Pereira, l'ovació dels presents afrontant el desenllaç d'aquesta llarga matinal esportiva olímpicament mediterrània a la Costa Daurada, a Altafulla. Sortida rapidíssima en primera posició, en aquest cas és Antonio Serrat, que està apretant i de valent, sí, sí. Aguanta bé Joao Pereira, sembla que perd una mica de pistonada Antonio Benito. Antonio Serrat s'ha proposat ja atacar, això està una miqueta previst, la primera volta era atacs de Benito, per tant, estan a Pereira, i ara detecto ja que pràcticament l'estratègia estava muntada, que la segona volta la faria Antonio Serrat, que potser era l'opció més bona que tenia la delegació espanyola. Estarà pensant Pereira, m'esteu fent el sàndwich entre els dos participants espanyols, tot i que no tinc la sensació que ara mateix justament tingui mala sensació en Joao Pereira, eh? Se'l veu còmode. Max Weber, Max Burger, el francès també arribant al final d'aquest primer dels dos toms. També a Zani, l'italià, Zano, perdó, Nicola Zano, amb el dorsal número 10, que ha estat molt destacat en el tram de natació. Les primeres posicions, altres noms també destacats a l'inici, com Onienowicz, que han desvalorat les primeres posicions i que ara lluitaran també per aquest honorífic diploma a Tarragona 2018. Veiem l'entrada, però aviat marxarem ja cap a la zona capdavantera de la cursa perquè realment és on es jugaran totes les garrofes del triatló masculí de Tarragona 2018. Quina imatge més bonica. Antonio Serrat i Joao Pereira, o plata o or, però serà entre ells. Jo Pereira, bé, molt segur, eh? Molt segur, bé. Antonio Serrat també vol... Sí, està estirant és perquè no està segur el Serrat d'arribar amb el Pereira. I el Pereira, bé, que amb una fortalesa immensa. Els portuguesos han vingut amb... aquí amb galls. Han vingut amb segones files ni a jugar... A veure qui guanyava, no. Han vingut a assegurar-se medalles. Sonarà la portuguesa, sonarà l'himne nacional espanyol. Antonio Serrat girava el caparró, mirava cap a l'esquerra, veia que passava Joao Pereira.
semblava que gairebé cedia aquesta posició per intentar col·locar-se darrere i per rotar, pensar què pot fer a partir d'ara. Benito enganxa de nou, eh? Jo estic convençut que Benito no torna a enganxar de nou. Potser han baixat una miqueta el ritme davant, eh? Sí, sí. Però bueno, tampoc no és símptoma de que pugui seguir els dies després amb el següent canvi de ritme. Però bueno, és positiu. Veurem, estarà allà, eh? Sí, sí. Si manté aquesta diferència, pot estar pendent també de qualsevol problema físic o cansament extrem que pugui sorgir en aquests darrers metres. Gairebé ja de cursa de triatló masculí. Ara és Serrat qui es col·loca en segona posició i Jou Pereira, que sembla que passegi per Altafulla. Sí, sí. Se'l veu córrer molt còmode, molt segur de si mateix. Serrat suposo que ha intentat atacar la sortida de la segona volta. Ara es veu molt reservon amb la idea de buscar o esperar el company que ve pel darrere o ja intentar esperar pràcticament a la recta final. No tenia sentit que tirés Antonio Serrat, tenint en compte que venia Benito darrere i que tenia encara la mínima opció d'enganxar, i sembla que ho farà. Ara tornen a escapar-se una miqueta. Qualsevol desnivell acumulat ara fa mal a les cames i pot tornar a generar aquesta diferència. Ara Pereira apreta. El Pereira no està segur d'arribar amb Serrat a meta, per tant acaba de provocar un canvi de ritme molt important, que si el Serrat se despista, aquests 4 metres, 5 metres, poden ser molt decisius. Pendent, si va de farol, Pereira, si aquest canvi de ritme té continuïtat, constància, s'allarga, també atent aquí Serrat per saber jugar amb aquestes diferències, tenir cap fred i encara tenir opcions d'acostar-se a aquesta possible primera posició. El teníem a tocar Benito de Serrat i fixeu-vos que de seguida s'ha generat de nou una diferència important de 10-15 metres. I Pereira ja ha decidit posar terreny de ningú al mig i es dirigeix a meta pràcticament tot sol. Aquest senyor tenia una marxa més. Sí, sí. S'havia guardat la sisena marxa, déu-n'hi-do, fregant la paret. Jo, Pereira, per esgarrapar mil·límetres i gairebé enfilar la meta. Impressionant, la seguretat d'aquest corredor. Estem identificant la mateixa cursa de les noies, també l'Anne Santos, la mateixa. Per tant, crec que les medalles estan més o menys assignades. Quina elasticitat, Dolça. És realment perfecta la cursa de Jo Pereira, que sembla que estigui levitant gairebé ara pel circuit Altafulla. Estem parlant de gent que té un pes important, perquè són corpulents, un tio que possiblement ve de la natació, i està corrent, i estic convençut que està corrent a 3 al quilòmetre, o inclús per sota de 3 al quilòmetre, que és un ritme molt, molt important per distàncies de 5 quilòmetres dins d'un triatló. Gairebé per sota de 3 al quilòmetre. És una barbaritat. Mireu la diferència que ara mateix estem a Serrat, que pràcticament fa 800 metres anaven junts. Per tant, aquí ja s'ha vist l'estratègia de cursa. Serrat ha vist que l'intent natural i valent de buscar l'or no ha fructificat i que ha de donar per fet que l'or ja no és possible. Doble algun dels rivals, Jou Pereira. I sí, hi haurà doblet. Així començarà Portugal el seu, esperem, llarg camí per la història dels Jocs Mediterranis. Dues finals i dues victòries de Portugal. Tornarà a sonar la portuguesa, Altafulla. Déu-n'hi-do. Potser podríem dir que en clau masculina s'ha complert la previsió. Més o menys. Jo comptava amb el Silva. Ara miraré, a veure què havies dit. Pereira primer. Clar, tu havies dit Silva. En aquest cas, havíeu comptat amb Silva, oi? I Silva ha caigut. Us ho perdonarem perquè, clar, el problema mecànic no es podia tenir en compte. Però poc se m'ha equivocat, si et fixes. Hem dit Pereira, Silva i Serrat. Amb noies hem dit Anna Godoy, Milana Santos i hem posat l'Espanyola. Dos de dos. Dos podis hem encertat de cada... Compensa el desencert de la prova femenina, on ha estat una miqueta més complicat encertar aquestes previsions. I ens agrada que les previsions no sempre es compleixin del tot, perquè si no, no tindria gràcia que a les 13:56 minuts del migdia estéssim en directe aquí. Els teus jocs, Coixinet, els teus jocs, a través de Twitter, durant tot el dia, butlletins informatius, retransmissions en directes, cada dia, cada dia, també per la tarda, amb els boletos des de l'anella mediterrània i tancant la jornada amb el Som Mediterranis, resum de la jornada, 11:15 de la nit. Aquí tenim Jou Pereira arribant ja a la zona de meta per gairebé sota dels 57 minuts, superarà en principi els 57 minuts. Bon temps de Jou Pereira, que s'emportarà l'or. Gira el cap, Jou Pereira, per estar segur que no perilla. L'or no perilla. El Reditum Arena daurat del triatleta portuguès.
que farà companyia a la Melanie Santos. I ja sap el que és pujar al podi a la primera plaça de Tarragona 2018. Ara Jou Pereira, cinquè a Rio 2016, millora posició, debut als Jocs Mediterranis, aixeca el braç dret, senyal de la victòria. Aplaudiments per aquest veterà triatleta que s'emporta l'or als Jocs Mediterranis. 57 minuts, 23 segons, 26, 27, 28, 57 segons, 28 minuts, 57 minuts, òbviament, 28 segons. Victòria de Jou Pereira per darrere, segona medalla també per la delegació espanyola. Antonio Serrat, que s'emporta la plata. Plata per la delegació espanyola, també la segona. Saluda els presents i darrere, doblet, plata-bronza per l'equip espanyol. 17 segons de diferència. Antonio Benito, que també pujarà al podi. Satisfets, eh? Els deu satisfets. I a més, pels Jocs Olímpics, per als Jocs del Mediterrani, tenim un top 5 d'uns Jocs Olímpics de Rio de fa 4 dies. És també un orgull i un honor, no? Perquè tenim gent d'aquest nivell competint aquí, la veritat que és un prestigi. Dos espanyols, un portuguès. En la modalitat femenina havia guanyat Melanie Santos, havia pujat també al podi, en aquest cas Anna Godoy, i la italiana Federica Parodi, que ha tancat també aquest podi. Ara la foto dels guanyadors. 58 minuts, 35 segons, segueix corrent el temps, perquè encara han d'arribar la resta de participants. Aquí veiem Onien Stojanovic, que ha perdut també ritme aquest darrer tram, malgrat que ha començat molt bé amb els millors. I aquí els tenim, Jou Pereira. Feliç. És important, no?, emportar-se un or per algú que és olímpic, que el tenim realment al capdavant de curses importantíssimes, que guanya diners, que segurament Jou Pereira pot viure d'això, i va fent, i és un home referent en això del triatló, arribar a Altafulla i emportar-se aquesta medalla. Necessito un plano para los fotógrafos, por favor. És important per ell, el personal. Home, jo crec que, bueno, sempre guanya una prova de nivell així internacional com pot ser aquí a Altafulla aquesta, doncs per qualsevol atleta és un bon resultat. I també pels altres dos integrants del podi, Antonio Serrat, Antonio Benito, que en principi han completat aquest podi lògic, on també podia haver-hi el company del Jou Pereira, l'altre Joao. Una llàstima, perquè potser el guió s'hauria escrit de forma diferent. La garantia de les dues medalles espanyoles ja la poso en dubte. Fa una mica ràbia, perquè... Aquí s'ha afegit emoció. Clar, el canvi de guió per una avaria mecànica és llestimós. Aquí veiem els temps de cada pas, 10 minuts, uns segons. Ara ho veiem, ja se'ns ha escapat de la imatge, els temps d'Antonio Serrat, amb qui parlaven ara l'organització, perquè se l'escolti a través de megafonia. En qualsevol cas, gran paper de moment de la delegació espanyola. Triatló, poden marxar satisfets, 3 medalles, no se n'han portat cap or, però ja ho haguéssim signat. I tant, crec que sí. 3 de 4 possibles. Sí. Es pot demanar més. Ha fallat Cecília Santamaría, que ha semblat que estava allà, que era la tapada, i finalment no era la tapada, realment no portava les sensacions necessàries. Dornic, l'eslové, ja traient aquest mono de treball. Arribant ja a meta, oferint aigües. No se'l veu massa satisfet. Marxant ja cap a la zona interior. No està massa content. No estava massa content. Quanta gent hi pot haver al voltant d'una cursa d'aquest tipus? Per carrerons, saps tu el que està allà a carrers, està vigilant qualsevol cantonada? Jo crec que avui tenen més gent del que els fa falta, però m'entenc. Però tot així és garantia. Com més gent tens, millor. Els organitzem la Copa Espanya a Valls, demanem cel i terra que ens ajudi la gent, i la veritat que hi ha resposta. Per tant, aquí hi ha més de 300 persones col·laborant amb l'organització, a banda del que és l'organització intrínseca dels Jocs del Mediterrani. Estic convençut que hi ha un reforç important. Déu-n'hi-do. Acaba d'accedir a meta Mohamed Massoe, el sirià, que l'havíem tingut davant, gairebé fins al darrer tram, fins l'última volta. Ha perdut pistonada, diria que la tercera volta ciclista, i que ha fet una cursa a peu. Jou Silva. Jou Silva, felicitats Jou Silva per aquesta capacitat de completar la cursa, entre cometes, sense cap necessitat. Jou Silva té recorregut trajectòria per fer el que li doni la gana. Això és digne d'un veterà que t'ha corregut en 15-30 uns 5.000, després d'una avaria mecànica, o el que deia de la dels abans, mentalment ets fora de lloc quan tens una avaria,
un veterà com el Joao Silva venir a disputar una cursa que ni li va ni li ve, però a més que té una avaria i intenta arribar i encara recuperar, que és d'agrair, no?, l'esforç d'aquest tipus. I és important perquè genera prestigi pels Jocs Mediterranis, un prestigi ferit les darreres edicions, perquè els Jocs de Pescara 2009 expliquen les cròniques que no van ser en absoluts brillants, perquè els del 2013 van ser accidentals, davant la renúncia de Volos, Grècia, per motius econòmics. Van anar bé, però d'aquella manera moltes delegacions importants com l'espanyola van ser bastant escarrancides, i perquè en principi els Jocs de Tarragona han d'aixecar el llistó, i la presència d'una bona delegació italiana, ho estem veient també amb, abans, la prova femenina, una molt bona delegació espanyola, i la debutant i brutal, de moment, delegació portuguesa, provoca que el llistó pugi i també el prestigi, i que, per què no, puguem dir que és una gran idea això dels Jocs Mediterranis, i que Tarragona pot servir de motor i donar l'espenta necessària perquè això tingui futur més enllà d'Orà, Algèria, 2021/2022, perquè diuen les males llengües que hi ha l'opció que a partir d'ara, aprofitant el canvi de Tarragona del 17 al 18, a partir d'ara els jocs siguin el 2022-2026, intentant situar-se al vell mig del cicle olímpic. Veurem si finalment és així. No sé si han entrat ja tots. No, encara no. Aquí tenim el marroquí, sempre ocupant, en aquest cas, aquest representant marroquí, places a la cua de la classificació masculina, Badir Siwane, amb el dorsal número 5. Desfet per l'esforç, eh? Desfet per l'esforç. Quan creues la meta, suposo, Dolça, que en aquell moment penses que un metre més i no l'haguessis fet. Realment no haguessis aguantat un metre més, no? El cos està fet per aguantar el just i necessari, per realment esgotar totes les energies, sí, fins creuar la meta. Això mateix. Al principi, clar, competeixes per arribar una mica al teu màxim, i arribar a meta satisfet és el millor que pot passar a qualsevol esportista. Si arribes a meta amb ganes de més, és que a la cursa potser no ho has donat tot. I arribes més o menys satisfet també, segons el resultat. Jo veig la cara Dolça quan arriba a meta, li veig la cara i ja sé si està content o no. I si el resultat és positiu, encara millor. En funció, òbviament, d'aquest resultat. Quin és el procés de recuperació després d'un triatló sprint? Com és? Demà és diumenge. Imagineu-vos que avui és diumenge. Com seria la setmana, l'inici de setmana de la Dolça després d'un triatló sprint? S'entrena? Bueno, sempre tens uns 2-3 dies de recuperació. Sobretot, de vegades, pensem que potser el pitjor dia és l'endemà, i de vegades et ve el cansanci al cap de 2 dies. I podríem, si competíssim diumenge, potser un dels pitjors dies, no només seria dilluns, sinó que dimarts també encara estaries una mica així xafat. Però bueno, i a partir de dimecres ja començar un altre cop, no totalment a la normalitat, però tornar als entrenaments. Amb la distància que fa ella, no és dilluns dimarts, eh? És pràcticament després d'un half o un Ironman. T'anava a preguntar, portes, que abans no hem comentat el Quim porta el polo de la Challenge de Salou, que vas competir en ella, Dolça. A més, vas guanyar, no?, la prova femenina. Bueno, jo vaig fer la modalitat short, sí. Era la modalitat més curta. Si haguessis fet la half, en aquest sentit, la setmana, l'inici de setmana, hauria estat molt bé. Sí, la setmana estàs uns 4-5 dies, potser, a recuperar bé. Molt bé. I amb un Ironman, doncs, alguns dies més. Aquí arriba també el representant turc, Gültigin Er. Fixeu-vos, el tram de running, 18 minuts 22 segons, amb més de 3 minuts de diferència respecte al portuguès Joao Costa, que, pobre home, feina rai tenia per aixecar el cap i pensar, va, ho he de fer, i ho ha fet, a un ritme de campió. Ho ha fet realment un ritme de campió. No recordo, en aquest cas, el tram, si ha aparegut a les imatges, diria que no, en quin ha estat el temps que ha necessitat Joao Pereira per fer el tram de curs a peu, però si fa o no fa, haurà estat el mateix de Joao, l'altre Joao, Joao Silva, i té molt de mèrit. Sí, jo penso que els parcials han estat molt similars de carrera a peu. Són corredors excel·lents. 1:06:12. Aviat ja estarem pendents d'aquesta cerimònia d'entrega de medalles. Veurem sonar de nou la portuguesa, l'himne portuguès, per cert, Dolça. El calendari internacional, més enllà d'esprints, ara què toca a l'estiu, eh? Ho explicàveu abans. Arriba el caloret, que deia aquella, i arriben les competicions importants. Sí, en competicions a nivell del món, al final la temporada de triatló no només és a l'estiu, sinó perquè a altres països hi pot haver temporada d'estiu en altres mesos. I
és una mica durant tot l'any que hi ha les diferents proves que puntuen pel calendari i per guanyar punts per més endavant poder assistir a les World Triathlon Series o guanyar punts de cara a les Olimpiades, i són proves que has d'anar fent durant tot l'any i no perdre forma. Entrarà el representant algerià. Què diu l'agenda competitiva de la Dolça? Ho marcarà la lesió, aquesta fascitis, o tens alguna cosa agendada? Bueno, ara d'aquí un parell de setmanes aniré a Vitòria a fer la distància half. Allí a Vitòria fan distància Ironman i distància half. I bueno, doncs això, jo faré el half. I després també a principis d'agost aquí a Tarragona, que fan el Tarragona Triathlon Series, doncs també estaré aquí corrent a casa. I després tenint en compte que guanya el campionat d'Espanya de triatló sprint se fa a Banyoles, a Catalunya. És el 17 de juliol que es fa també el campionat d'Espanya de quadrló. Altra plaça habitual catalana del món del triatló, eh? Proves europees d'altíssim nivell, Banyoles també present, i ja ens agrada, eh? Que un triatló també es pot fer sense mar Mediterrani al costat. I després també tenint en compte que el dia, no vull equivocar, però si és el dia 5, el dissabte, perdona, diumenge, es fa el Santander Triatlón Series, que es fa a Tarragona, vull dir, seu aquí prop de casa, una altra competició amb molta tradició i que la veritat que dona prestigi amb una participació sempre molt alta de competidors des de nivell popular a nivell professional, tipus la Dolça, tipus altres competidors. A la teva època, Quim, no hi havia totes aquestes curses, eh? A la meva època hi havia... Havies de fer molts quilòmetres. Què va, en tot Catalunya estàvem parlant que potser hi havia 7-8 proves en tot el calendari. I vist de buscar la vida, intentar fer... En aquella època hi havia el circuit de la Caja Postal i així, vist anar a buscar la vida. Fixa't el xipriota, que entra amb felicitat. Demetris Kafouris, que ha aconseguit també tancar la prova amb aquest temps de 1 hora, 8 minuts, 56 segons. No recordo quin ha estat el temps de la guanyadora femenina, però gairebé ja estem parlant de registres, en aquest cas de la guanyadora femenina, eh? En qualsevol cas, bon paper també del xipriota, dignificant la bandera i el seu comitè, un dels comitès olímpics amb no tanta representació, i que ja la cerimònia inaugural, us explicàvem, que ens va trencar una mica els esquemes, perquè en principi la cerimònia inaugural dels Jocs segueix l'idioma del comitè organitzador, en aquest cas el Comitè Olímpic Espanyol, és a dir, que l'alfabet era el castellà. Ho vam veure, per exemple, en Algèria, que se situava en Argèlia, darrere d'Andorra. En canvi, Xipre es va situar al final del tot, en la X de Xipre, només per darrere d'Espanya, que és qui tancava la cerimònia com a comitè organitzador. Va ser una anècdota qualsevol que vam explicar al directe d'aquesta transmissió. Arriba també l'egipci Khaled Essam, més de 21 minuts en aquesta cursa a peu. Aquest país nord-africà, Egipte, també present als Jocs Mediterranis, i que arriba a Tarragona, ha arribat a Tarragona amb un total de 172 participants. No s'han perdut cap cita dels Jocs Mediterranis des que van néixer justament a Alexandria l'any 51, que va ser a la vegada la ciutat que es va quedar amb la mel als llavis de no poder organitzar els Jocs del 17, finalment 18, perquè Tarragona va emportar-se aquella cursa mediterràniament olímpica. Aquí ja marxeu, no? Normalment, doncs, cap a vestidors, a canviar-vos... Entenc que ja tothom està recollint partos. Sí, més que res, a hidratar-se una mica, sobretot a menjar una mica i a tapar-nos una mica del sol. És important, clar, l'aspecte de la hidratació. Potser un quan arriba no té la necessitat, però sap també el que ha de fer. Sí, més que entrenats, sí, sí, també sí. Per home, això. Normalment arribes, bueno, almenys el que em passa a mi, arribes bastant amb ganes de beure, potser de menjar no tant, perquè durant les curses ja has anat menjant gels o barretes, sobretot quan són en distàncies més llargues, que ingereixes menys aliment, però sobretot el que tens ganes quan arribes és de beure alguna coseta fresca amb una mica de sucre, que sempre va bé. I descansar. I descansar. I descansar, que és el que no farem a la vostra televisió de proximitat des d'ara i fins l'1 de juliol. Veiem la força del mar Mediterrani. Fa bon dia realment per venir a la platja, eh?
aquesta brisa marina realment no molesta, sí que molesta els participants, sobretot en el tram de natació de 750 metres, però fa un dia agradable a Altafulla on la calor no està arribant a extrems com els d'ahir o abans d'ahir i que ens feia patir bastant a la prèvia dels Jocs Mediterranis, perquè imagineu-vos si comença a apretar el sol i la temperatura a tota una anilla mediterrània de Camp Clar. Realment pot marcar moltíssim totes les competicions. A punt d'arrencar aquesta segona cerimònia d'entrega de medalles. Ja veiem que situen els màstils, on aniran col·locades a l'esquerra de les imatges la bandera espanyola, al centre la bandera portuguesa i a la dreta també la segona bandera espanyola per sumar la segona i tercera medalla del Comitè Olímpic Espanyol. Torna a emportar-se l'or Portugal amb 233 participants a Tarragona 2018 i, com dèiem, debutant als Jocs Mediterranis. I el Quim Royes, que no fa triatlons ja, que també n'hi ha, de categoria màster. El Quim Royes s'ha fet gran i li costa cada vegada entrenar més. No, la veritat que és el que et comentava abans, portes molts anys a l'esquena competint, entrenant, i la motivació ja no és la mateixa, després també el cos també està més desgastat per l'excés d'entrenament i de competició, i t'aporten altres motivacions. I la veritat que acompanyar la dolça amb alguna competició i això pues, em satisfà molt més que no pas ja jo anar allí a arrossegar-me en competicions que no m'aporten res. Veiem aquí els 10 primers classificats: Joao Pereira, Antonio Serrat, Antonio Benito, Onien Stojanovic, serbi, Luis Vitiello de França, l'italià Nicola Zano, Maxim Kleber de França, Domen Dornic, Eslovènia, el sirià, molt bé, Nové, Mohamed Masó, Joao Silva, desè, molt i molt digne, el veterà Joao Silva, malgrat els problemes mecànics. Luca Palisca, 11è, Badir Siwane, marroquí, seguit del seu company Nabil Kouzkouz, Mohamed Aziz Ben Ferjani de Tunísia, Omar Helal Berruane d'Algèria, el Turguti Iner, Mohamed Belimer, també algerià, el turc Emir Amaltintas en 18a posició, 19è, 20è, 21è, ja tancant la classificació, Calete Sam. Per cert, salutacions als companys d'Altafulla Ràdio, que els tenim aquí al costat també fent una feina de proximitat per tots aquests mitjans de proximitat local que us hem d'explicar, que tant i tant ens agrada. Justament amb ells hi havia l'exfutbolista del Nàstic, Álvaro Herrera, un apassionat també del món del triatló, i amb ell parlàvem abans, Quim, del paper de l'extriatleta o de l'exesportista d'altíssim nivell, que psicològicament costa motivar-se per seguir quan saps que la teva marca ha quedat allà dalt i, òbviament, no es tornarà a fer. S'ha de canviar el xip per buscar altres motivacions. Jo, com companys de trial d'entrenament, em diu, anem a competir aquesta prova de 10 quilòmetres, i penso jo, si el que vaig a fer allí és pitjor que mai. Aleshores, clar, anar a arrossegar-te, t'ho planteges, no? I dius, va, prefereixo anar a córrer, acompanyar la dolça en bicicleta, o anar a la muntanya a córrer, que no pas anar a competir. La competició penso que té uns anys de durada, té uns cartutxos, i quan s'acaben aquests cartutxos ja dius prou. Segur que el preparador de Joao Pereira ha gaudit moltíssim aquesta imatge, amb aquesta imatge quan trenca la veta final d'arribada i veu que realment ell també suma la victòria, no? Perquè entenc que un entrenador quan ho veu des de darrere de la tanca pateix més i a la vegada quan les coses funcionen gaudeix més. Això que t'ho expliqui la dolça. Sí? Sí, bueno, la veritat que hi ha vegades que no sé si està més nerviós el Quim o jo abans d'una prova. Però, bueno, també saber que tens algú a fora on et va controlant temps, on va animant-te quan veus que la cosa no va anar bé, que sap el que t'ha de dir en el moment clau de la prova i tot, doncs ajuda molt a l'atleta. Jo sempre parlo, explico la mateixa anècdota que quan va quedar campió d'Espanya fa dos anys. Bueno, fa, el 2016. 2016, jo estava fent castells a la plaça del Blat per Santa Úrsula. I estava fent castells i seguint a la dolça a la vegada el campionat d'Espanya de triatló. I la veritat, ho he passat tan malament a un costat com a l'altre perquè, vaja, no sabia on estava, si fent castells o estava seguint a la dolça. Les dues passions tan presents sempre a la capital de l'Alt Camp, els castells i l'esport, perquè el nivell esportiu de Valls és espectacular, amb molts esports. Terra de ciclisme, però dir que és terra de ciclisme és quedar-nos curts, perquè realment no només és terra de ciclisme, recordant en aquest cas el bo del Xavi Tondo i a tota la seva família que fan possible que el seu cognom no es perdi, en absolut es recordi, i diuen que mentre algú et recorda sempre ets present, i per això hi ha la clàssica Xavi Tondo, a l'Insub 23, la cursa social, que mou tanta gent, la secció ciclista del Club Bàsquet Valls, el Club Ciclista Xavi Tondo, la regidoria d'esport, i tothom, perquè si començo a mencionar em deixaria algú i em sabria greu. Ciclisme, bàsquet, clar, Valls és bàsquet també, és triatló gràcies a la dolça i atletisme, òbviament, a través de la Marta Galimany, i cosetes que ens deixaríem. La fanfàrria
dels jocs. Això significa que arriben les medalles, que tot això té una parafernàlia, eh? I ens cansarem d'explicar-ho aquests dies. I que són molt xules, aquestes sintonies, aquestes melodies, sobretot quan saps que han de sonar i saps que t'han de donar una medalla. Llavors és espectacular. Amic Terracus, que ens acompanya amb aquest simpàtic grafisme també dels companys de Bornan, i aquests colors tan nostres, tan mediterranis, tan altafullencs també, i tan olímpics, que donen aquell caire de jocs olímpics en petit, que també ens agrada. El primer a pujar al podi serà Antonio Benito. Ho dic bé, no? Antonio Benito, tercer classificat, eh? Recordeu que hi ha dos Antonios? Que a vegades em fa ballar el cap. Antonio Serrat, Antonio Benito. Benito ha estat tercer classificat. Serrat ha estat qui ha aguantat més estona el ritme de Joe Pereira, que ho tenia més que maquinat, això. Sí, jo crec que sí. Estava molt convençut des de l'inici de curs a peu que la victòria era seva. Tot i que ells ho han intentat, eh? Tot s'ha dit a Benito a la primera volta de carrera a peu, ha intentat provocar canvis de ritme per anar desgastant-lo. Serrat, al començament de la segona volta, ha fet un atac molt important, però les garanties que tenia pròpies del Joe Pereira era que la victòria era la tenia a la butxaca. I així ha estat. Cadascú ho ha provat a la seva manera, els Antonios ho han intentat, han fet treball d'equip. No ha pogut fer treball d'equip Joe Pereira, primer perquè no ho necessitava, segurament, i segon perquè el company Joao s'ha quedat pel camí per aquests problemes físics. Joao Silva, problemes físics no, eh? En absolut, problemes mecànics que l'han fet canviar la roda del darrere quan ens trobàvem amb el tram de bici. Antonio Benito López, medalla de bronze. Reditum Arena, tornada a l'arena també amb Antonio Benito, que és la segona medalla del Comitè Olímpic Espanyol, que es col·locarà amb tres, amb la d'Antonio Serrat al capdavant del medaller, tot i que no és cert, em rectifico, perquè el fet de disposar de dues medalles d'or, malgrat que quantitativament Espanya en sumaria més, col·locarà Portugal per davant. Aquest podi col·lectiu que anirem també repassant cada dia al Som Mediterranis al final de la jornada. Antonio Serrat, felicitats. Aquest gallec que s'emporta la medalla de plata de Tarragona 2018. Saludo també als presents. Antonio Serrat, nascut el 95, Antonio Benito, recordem, és de Tomelloso, del 1994. Ja va aconseguir una segona posició al Tafulla l'any passat. I Joao Pereira, campió mediterrani a Tarragona 2018. Tot un diploma olímpic de Rio. Un senyor acostumat a pujar podis d'altíssim nivell que ha arribat al Tafulla per lluir, que rep la medalla de mans de l'alcalde local, Félix Alonso, amb la mascota de peluix del Terracus. És a punt de sonar l'himne nacional de Portugal. És la portuguesa. Ja no és la primera vegada que sona en la història dels Jocs Mediterranis, sinó la segona. Segueixi així Portugal, la faran fora ràpid del Comitè Internacional dels Jocs Mediterranis per abusar de la resta de rivals. Ara la foto de família, Antonio Serrat, Antonio Benito, acompanyant enmig de la imatge a Joao Pereira, que ensenya aquesta
medalla en forma de moneda romana perquè és irregular, recordant les monedes que segurament els tants i tants arqueòlegs i historiadors de Catalunya i especialment de Tarragona han treballat i han escarbat de valent per trobar entre estrats aquests records que ens fan entendre com era Tarraco i com és el Tarracus, que també vol la seva medalla, també vol ser present aquest podi, aquesta mascota creada, inspirada en el dibuix de centenars de criatures del territori. A partir d'aquí, un dissenyador francès va dibuixar el format definitiu de mascota, però, insistim, la inspiració d'aquesta mascota ha sorgit de la imaginació d'una criatura del nostre territori. Això també és inèdit, com és inèdit que un moviment de Jocs Mediterranis acumuli prop de 8.000 voluntaris inscrits al pla de captació de voluntaris. 3.500 d'ells estan treballant ara amb els Jocs. El 99% de la gent aplegada a la cerimònia inaugural d'ahir al nou estadi del Nàstic eren voluntaris. Només per la il·lusió de cadascuna d'aquelles persones val la pena reflectir la importància d'una cerimònia inaugural i la rellevància d'aquell instant solemne i d'aquell instant que en clau col·lectiva i personal tots guardaran en la seva memòria. Guardeu també aquesta fotografia i la tindreu tot l'estiu i més enllà de l'estiu també. Que per cert, aviat a Altafulla arriba la nit de bruixes. Tinc un cartell darrere i ho miro 29 i 30 de juny de 18 de la tarda, 24 de la nit. Vine a gaudir del nostre poble embruixat. Moltes fires de tot tipus, fires d'artesania, nit d'artesania, nit de bruixes en aquest cas, Altafulla, poble sempre obert a la resta del territori. Seguim en directe a la xarxa de comunicació local, 14 i 23 minuts del migdia, Tarragona 2018, anem a saludar gent. Abans el vèiem, abans l'escoltàvem, parlàvem amb ell i amb la seva filla. Tant amb ell com amb la seva filla, l'Ona. I clar, sense el Guillermo, tot això seria molt, molt difícil de fer. És el Guillermo Alonso, del Club Atletes Altafulla, també organitzador, en aquest cas responsable de la prova de triatló aquí a Altafulla. Abans que res, Guillermo, et vull preguntar, ara que ha conclòs el triatló d'Altafulla, com estàs? Doncs estic molt satisfet, perquè ha sigut un viatge de molts anys i ja sabeu que moltes vegades el millor del viatge és el trajecte i no el destí. En aquest cas ha sigut igual de bo el trajecte que hem fet al llarg d'aquests 8 anys com el destí que hem arribat, que és a organitzar la millor prova que es pot organitzar en un poble de 5.000 habitants com és uns Jocs Mediterranis. Jordi Lluís i companyia, són uns cracs, ja esteu preparant des d'aquí o des de l'anella, no ho sé, tant és tanta i tanta gent treballant per tenir ja un musical, com esteu veient, acaba de passar i ja estem veient les millors imatges també de la prova masculina de Tarragona 2018. Em perdó, Guillermo, si teniu el cul pelat, per què estaves nerviós de fer això? Bueno, no, perquè és un problema de responsabilitat. Al final jo el pateixo no tant per mi, sinó pel que represento. El que represento és la feina de tots els voluntaris, el nom d'Altafulla i després la confiança que ha depositat la Federació Espanyola en el nostre municipi, un municipi molt petit que té les capacitats que té i al final és aquesta responsabilitat de pensar que algun d'aquests els que jo penso que represento es pot sentir defraudat. Crec que estava encoratjant per aquí darrere el teu nom, eh? Deien Guillermo, Guillermo. Quanta gent avui ha plegada, voluntaris, per fer possible això? Quanta gent avui ha matinat i porta treballant molts dies perquè avui no falli absolutament res, sigui un èxit? Com ha estat? Bueno, avui en concret més de 50 persones directament gestionades des del voluntariat d'Altafulla. Hi ha altres persones que venen, serveis sanitaris, personal de seguretat. La veritat és que molt emocionant, perquè no només són aquestes 150 persones, sinó que hi han passat gairebé, jo diria que unes 400 persones d'aquest poble al llarg d'aquest viatge que vam iniciar l'any 2011 i que ens han ajudat a arribar fins on som. O sigui que els que estàvem avui aquí representàvem a tots aquests que ens han ajudat a encertar, a equivocar-nos, però al final a créixer com a seu, a créixer com a organitzadors i a créixer com a poble. Deia el Quixot, ladren, luego cabalgamos. Malgrat les dificultats, Altafulla sempre ha cregut en el projecte dels Jocs Mediterranis. Heu tirat el carro, Guillermo.
Sí, perquè intentem tenir una visió de conjunt i és molt important. Ara tallaré un directe, perquè aquest Guillermo Cassens és tots els meus voluntaris. Fixa't, aquesta imatge, són els teus voluntaris que vols marxar a la foto. Guillermo, vols marxar amb ells? Sí, sí. Gràcies. Gràcies al Guillermo, que a més s'està emocionant. Estava plorant, el Guillermo, i no val la pena que pateixi, que a més es perdi aquesta fotografia, que la teníem darrere nostra i vosaltres l'estàveu veient a les vostres pantalles. I Guillermo, que vols, si pots fer òbviament el que vulguis, perquè mereixes aquest moment, aquí ho veiem ja incorporant-se a la fotografia. Sempre diem que uns jocs no són tan sols de la ciutat seu, que per això a Tarragona 2018 no s'ha parlat de subseus, sinó de seus, són 16, totes són igual d'importants. I que els jocs no són de la ciutat de Tarragona, ni tan sols ja de la demarcació de Tarragona, han de ser de Catalunya. I aquest paper de territorialitzar l'esport és important gràcies a municipis seu com el d'Altafulla, que realment han tirat del projecte en els moments més complicats, i això té molt i molt de mèrit. Quim, quan veiem fotografies com aquesta, és difícil no creure en l'esport i en esdeveniments com aquest. Bueno, això unifica, això fa territori, això fa esport i això sociabilitza. I amb la situació social que ens trobem actualment, doncs la veritat que això és un punt a favor. Obrint el triatló a altres pobles, a altres territoris. Gràcies als Jocs Mediterranis, molta gent avui està veient en directe per primera vegada un triatló. No és habitual un triatló en directe, Dolça. Bueno, la veritat que a poc sí que es van veient triatlons per la tele. Potser fa uns anys enrere sí que era algú més estrany, però ara avui en dia doncs és un esport que a poc es va ser més conegut a nivell territorial i a nivell mundial. Quim, que tenim una medalla aquí al costat. Se pot felicitar, no? Déu-n'hi-do. Mentre veiem la imatge d'aquests voluntaris, João Pereira, felicidades. Muchas gracias. Obrigado por estar aquí con nosotros. ¿Cómo estás? Estoy bastante contento. Fue una carrera muy dura. Estaba un poco quente, mas esta ciudad es muy bonita para practicar triatlo y entonces me ha sentido muy bien. Me ha dado la sensación de que tenías la carrera muy bien pensada, muy bien controlada. Sí, yo he estado un largo periodo, en enero me has magoado con una pubalgia. No has conseguido competir ni meter ritmo competitivo. Então, acho pensado esta carreira muito pormenor, como que passo a passo, fazer uma natação tranquila, sair bem colocado, fazer uma bici onde não deixasse ninguém fugir e depois a correr a pé, onde eu estava um pouco mais débil. Então, o objetivo foi tentar ir ganhando aos poucos. Quando has dado a primeira volta e me has sentido bem para a outra volta ao mesmo ritmo, porque em triatlo normalmente se sai muito forte e depois estabiliza, has pensado que talvez dava para ganhar. Quando o vento has virado a favor, has metido tudo. Não te has fiado de António Serrate, que estava apretando ali, queria sí. provar, e has dicho, vou a tirar, não vai a ser que... António Serrate estava muito forte. Has dado muito trabalho conseguir descolar. Ele has esticado várias vezes para me deixar para trás a pé, mas eu has recolado e às tantas foi uma batalha de titãs. Este señor fue quinto en los Juegos Olímpicos de Río 2016 y ha decidido venir al Jocs Mediterranis. ¿Por qué has decidido venir a los Juegos? Tienes un palmarés espectacular, tu presencia dignifica estos Juegos, eleva el nivel. Lo nuestro comité olímpico has feito un poco de... son siempre los Juegos. Yo pienso que están a crecer, o triatlo está entrando, muchas modalidades están entrando. Portugal viene con los mejores atletas que tiene. Es siempre una competición un poco diferente, donde el objetivo de ganar es siempre muy mayor, porque es un evento único, es un Juegos. Então acho que é uma aposta muito feliz de se vir cá. Sois tão mediterrâneos como nós. Sim, nós somos as portas do Mediterrâneo. Na verdade, o Mediterrâneo não nos venha, mas nós somos a entrada. Quantas medalhas sumará Portugal? Até agora temos duas com... De momento, dois. E as melhores? Com a Melanie, mas estou seguro que havemos trazido uma boa seleção. Desde já deixo a felicidade para todos os outros competidores portugueses para conseguir o melhor possível e que tanto desejam. Por certo, te ha gustado o recorrido, Altafulla? Tudo bem? Muito. Nunca havia cá estado. Me has gostado muito. Estamos muito bem localizados, perto do parque de diversões. Penso que para vacações.
regiones. Es muy tranquilo, muy sosegado. Parece un poco como que un país un poco tropical, calor y húmedo. Pienso que es excelente para unas vacaciones o para un periodo de tren un poco más tranquilo. Acho que tiene todas las condiciones para allá. Una más. Tokio 2020. Tokio 2020 es mi gran objetivo, no tengo miedo de decir. Estoy a trabajar mucho, a intentar improvisar todas las componentes de triatlo y no solo. Cada vez más lo trabajo postural, lo trabajo de concentración, es muy importante. Estoy a trabajar mucho. Yo ya fui quinto, cuarto es aquel lugar que no quiero ser y quiero intentar mejorar mi posición. Por eso estoy en una posición muy difícil. Tengo bastantes adversarios muy fuertes, muy buenos españoles, ingleses, franceses, italianos. Una medalla olímpica como esta, da igual el color, si es de oro, imagínate. Me costaba mucho, estoy a trabajar para eso, mas tenemos que ser realistas, tiene que ser paso a paso. El año pasado los europeos, este año los Juegos Mediterráneos, de aquí a 3 años Juegos Olímpicos, ¿por qué no? Felicidades y obrigado, Joao. Felicitats a Joao Pereira, que ens ha acompanyat amb aquesta medalla d'or, aquí presents també en el set de TAC12 en directe. Diria que tenim algun protagonista més per seguir ja en aquesta recta final de la transmissió. M'ha entrat sorra de platja, que és el que té la platja. M'agrada la platja, però que em perdoni Altafulla, soc més de piscina, que es pot compaginar a la perfecció. Més gent que ha fet possible aquesta primera final dels Jocs Mediterranis de Tarragona 2018. Vaig mirant les cartolines acreditatives. Jorge, sabia que era el Jorge, però tampoc teníem present que podíem tenir l'opció de parlar amb el Joao Pereira, i ja ens ha agradat, per assegurar-me que era el Jorge García, li feia el cop d'ull. És el director de competició, en aquest cas també membre de la Federació Espanyola de Triatló. Jorge, felicidades. Creo que puedo decirte felicidades porque ha sido un éxito. Hombre, es el resultado de 5 años de trabajo, con una idea que no se pudo ver cumplida con todo lo que queríamos haber hecho, porque nuestra idea era un gran proyecto y nos hemos ido adaptando un poco a la línea que teníamos que seguir, pero para intentar enseñar lo que es el triatlón al espectador y a la gente de Altafulla, a la gente de Cataluña, a la gente de España, y creo que al final lo hemos conseguido. No es fácil tener el concepto para diseñar una competición que técnicamente es complejo por los espacios que tiene Altafulla, pero somos conscientes de que hemos conseguido maximizar los espacios y el que el público lo pudiera seguir prácticamente sin moverse del sitio. Me impacta, casi me emociona ver exultante un tío como Joao Pereira, que lo es casi todo en triatlón y que se irá hacia casa más que feliz por esta medalla mediterránea. Se va feliz porque es una persona que está acostumbrada a competir en World Series, en Copas del Mundo, al más alto nivel, y nosotros hemos conseguido introducir esa inyección a Altafulla en los últimos años, ese formato de competición de élite que al final hace que el protagonista sea el deportista y que el deportista se encuentre que es una competición pensada para ellos, y eso no me cabe duda que Joao se va con esa satisfacción porque a mí me lo han dicho también los españoles, ¿no? De cómo, incluso gente que ha competido aquí otros años, de cómo se han encontrado de nuevo en Altafulla, en una localidad que les ha recibido con los brazos abiertos y que hoy se ha entregado a los deportistas. Altafulla dignifica también al mundo de la triatlón, ¿eh? Realmente, si todas las pruebas fueran como esta, el futuro de la triatlón sería maravilloso. El problema es que como una ciudad de conmigo, que soy el más exigente del mundo mundial y soy el que exprime las ciudades al máximo, al final te encuentras ejemplos como este, el que nos vamos a encontrar en 15 días en Bañolas y es un lujo, no se puede pedir más. Hoy lo que hemos visto es la ciudad y sus voluntarios entregados a un proyecto y no hay mejor satisfacción que verlo, porque al final es su proyecto y el triatlón ha nacido para Altafulla y el triatlón no puede desaparecer de Altafulla, porque hay un compromiso social muy grande que hemos trabajado entre la Federación Española de Triatlón y el Ayuntamiento de Altafulla los últimos años y que hoy hemos visto el resultado, pero no solo hoy, en los años anteriores, y yo estoy convencido de que lo seguiremos viendo los próximos años. Jorge García, director de competición, felicidades y gracias. Gracias a vosotros también por vuestro magnífico esfuerzo por la retransmisión y por todo el apoyo que se da al triatlón, porque lo que hemos conseguido durante el día de hoy y la repercusión mediática que vamos a tener, creo que beneficia al deporte, beneficia al triatlón,
i con eso ganamos todos. Gràcies al Jorge García, que també ens acompanya en aquest set del triatló en directe a la xarxa de comunicació local. Dèiem abans amb la Dolça que no és habitual un triatló en directe a la tele. Sí que és cert que hi ha Teledeporte, que en fa unes quantes. Avui també ens fa especial il·lusió donar a nosaltres la senyal, la realització per Teledeporte, ser capdavanters en aquest projecte, en aquesta modalitat del triatló, i aquesta situació es repetirà al llarg de Tarragona 2018. No sé si tenim més protagonistes. Veia ara el Jorge García que parla amb alguna de les medalles. És l'Antonio Serrat, oi? Benito. És l'Antonio Benito, veus? Hi havia 50% d'opcions d'Esbrinau. No hem tingut temps de veure que l'Antonio Benito porta barba i l'altre no, doncs no, ho he anat a dir malament. Ja veurem si podem parlar, sí? L'Antonio Benito pot acostar-se cap al nostre set d'entrevistes. Antonio, sí? Si us plau. Hola. Antonio Benito, què tal? Com estàs? Felicidades. La verdad que muy contento, muchas gracias. ¿Habrías firmado esa tercera plaza? Sí, yo creo que sí, la verdad que sí. Y como ha sido la carrera, pues bueno, la verdad que también. ¿Cómo se había planteado en la previa desde el equipo español, tanto tú como Antonio Serrat y la gente de la federación? ¿Cómo la imaginabais, teniendo en cuenta que había otro portugués que tenía que estar ahí? Sí, la verdad que al principio, cuando vimos la Star List, vimos que estaban tanto Pereira como Silva, pues bueno, son grandes triatletas de los mejores del mundo y bueno, era intentar romper un poco la carrera. Ya desde el principio en la línea de salida, pues bueno, hemos hablado con el director técnico, con Iñaki, con el entrenador Alex, de por qué donde se pongan ellos, pues nosotros intentar lo contrario para intentar romper un poco la carrera o intentar sorprender, ¿no? Porque sí que si nos hubiéramos bajado también con Silva a correr, hubiera sido muy difícil haber hecho los dos podium. ¿Tú ya conocías este recorrido? Que sí, lo conozco. Llevo corriendo aquí como 4 años, sí, la verdad que sí. Y desde el primer año me encanta este circuito porque es algo distinto a lo que solemos encontrar en otras carreras, con una subida que marca un poco la diferencia. Y la verdad que me gusta mucho siempre correr aquí. ¿Este Joao que le han dado para desayunar? La verdad que, como tú has dicho, ¿no?, sobre el papel era favorito. Y bueno, en bici hemos intentado... Íbamos como a tirones, atacábamos, frenábamos y bueno, en la tercera subida hemos roto un poco el grupo y hemos visto que íbamos 5 y yo he visto que iba Antonio ha visto que iba yo y bueno, hemos decidido tirar hacia adelante y hemos visto cómo se quedaba Joao Silva y bueno, la verdad que creo que estratégicamente hemos hecho una carrera muy buena. Una pena que al final haya ganado Joao, pero bueno, Api ha sido mejor que nosotros y hay que darle la enhorabuena. ¿Qué tal ayer la ceremonia? ¿Tuviste la opción de estar o había que, en este caso, concentrarse para el triatlón y vosotros no estuvisteis, quizá? No, nosotros la íbamos cenando, ¿no? Pusimos el móvil y no, la íbamos cenando porque, claro, otros deportes fueron porque, bueno, tienen eliminatorias y nosotros hoy era final directa y había que descansar y cenar bien y eso. O sea. ¿Te quedas algún día más o te echan ya? Nos quedamos esta tarde, pero no, mañana ya nos vamos para casa. Nada, esto ha sido un suspiro. La verdad que una pena, ¿no? Pero bueno, supongo que tendrán que venir otros deportes y habrá que dar paso a otros deportistas en la villa. Y que disfrute la gente de los juegos, también por la tele o in situ. Sí, la verdad que sí. Yo aquí ha sido siempre muy especial correr en Altafulla, pero yo creo que este año el pueblo se ha volcado, tanto los voluntarios, la organización, el público. Prácticamente yo creo que pocas carreras corres y en todo el circuito hay gente. La subida estaba llena de gente. Y la verdad que animo a la gente a que vaya a ver las pruebas in situ porque yo creo que es mucho más especial que por la tele y se vive mucho más. Manchego, ¿no, Antonio? Sí, manchego. ¿Tomelloso? Tomelloso, sí. Pues a la gente de Tomelloso, que enseguida colgamos la transmi de aquí del colega que ha sumado el bronce en Tarragona 2018. Antonio Benito, felicidades. Muchas gracias. Gràcies a l'Antonio Benito, que ja té temps ara per descansar si el deixen, perquè resulta que és que els fan fora, els triatletes espanyols, ja ràpid. Han tingut la... Doncs sí, potser la mala sort de ser els que obren la competició, la primera final, i s'ha de fer net a la Vila Mediterrània, perquè és tal la presència d'esportistes que realment gairebé no s'hi caben. Hem passat una noteta, la Neus Saltó, la companya de producció, que ens comenta que ara tindrem alguna entrevista més, també, en aquest cas, la presidenta de la Unió Internacional de Triatló, que és la Marisol Casado, que mira, ve per darrere, ja la tenim per aquí, la Marisol. Gràcies, Marisol, per estar amb nosaltres.
Felicidades, Marisol. Bueno, creo que puedo decirte felicidades, ¿no? Hombre, eso siempre se puede decir, sí. Sobre todo cuando funciona todo bien, como sí, ha funcionado hoy. Sí, bueno, la verdad es que estamos muy contentos, pero creo que hay que felicitar en primer lugar, por supuesto, a los deportistas y después, o al mismo tiempo, a la... a Altafulla, ¿no? Porque nos ha dado todas las posibilidades de poderlo hacerlo bien. Lo que pasa es que cuando uno viene a Altafulla ya va sobre seguro, ¿eh? Sí, sí, para nosotros sí, nosotros conocemos Altafulla desde hace mucho tiempo, siempre desde hace mucho tiempo ha estado vinculado al triatlón, como no podría ser de otra manera con playas como las que tenemos aquí. Y bueno, yo vine el año pasado también a la prueba test, que ha sido de los pocos deportes que han hecho prueba test. O sea, y lo más importante es cómo están volcados todos los clubes, todo el alcalde y bueno, todas las autoridades. Y verdaderamente con esas condiciones se trabaja muy bien. Menudos los portugueses hoy. Sí. Yo creo que les debemos pedir un certificado de agua del Mediterráneo. Dignificando también la prueba, ¿eh? Y elevando el listón, que es sí, importante. Yo estoy muy contenta y además me parece, porque varias veces me han preguntado, ¿y Portugal? ¿Cómo es que está Portugal? Bueno, creo que la hermandad de la península ibérica es muy interesante y yo, desde luego, a los portugueses los siento de la misma cultura que nosotros, entonces me hace mucha ilusión que también estén aquí y efectivamente ellos han mandado lo mejor que tenían y bueno, les ha dado muy buen resultado. Y cuantos más mejor y cuanto mayor sea el nivel también mejor. ¿El mejor momento de la historia del mundo del triatlón internacional? Uy, qué pregunta tan complicada. Pues la verdad es que no lo sé, pero yo cuando tú me dices eso, para mí, pues siempre cuando un español o española está en el podio y podemos oír el himno nacional. Y si además yo le entrego la medalla, pues todavía mejor para mí. Pero yo creo que tenemos muchos momentos porque tenemos unos deportistas extraordinarios, no solamente en su performance como deportistas, sino como personas. Y eso, para mí, que soy la presidenta de la Federación Internacional, pues que mi gente sea así me llena de orgullo. Es un deporte complejo, televisivamente hablando. Qué importante que cada vez tenga más peso a nivel televisivo, como por ejemplo hemos conseguido hoy también, en este caso, ofreciendo la señal para Televisión Española. Es necesario el papel mediático para que el deporte vaya más. Sí, claro, es muy, muy importante. Nosotros desde la Federación Internacional siempre hemos puesto todos los medios a nuestro alcance para que el espectáculo sea más televisivo cada vez. Todas estas vueltas, etcétera, etcétera, pues eso está provocado por los espectadores y por los medios de comunicación para que realmente se pueda ver fácilmente, que se pueda seguir fácilmente también. Hemos visto que desafortunadamente hemos tenido que descalificar a algunos de los deportistas y esto solo se hace para poder tener un seguimiento claro de la prueba. Es decir, el que llega el primero es el que gana. Parece una tontería, pero no siempre es así. Es decir, que incluso si tuvieran que tener unos minutos de penalización o lo que sea, lo hacen antes, de manera que siempre el primero que entra es el primero y el segundo, segundo y el tercero, el tercero. Y bueno, siempre estamos muy, muy atentos, somos una federación muy dinámica y siempre estamos abiertos, yo diría a veces, digo demasiado, a los cambios y a la innovación. Y creo que esos son los ingredientes del éxito que tenemos en, no solamente aquí en España, que es inmenso, sino realmente en muchas partes del mundo. Y hablando de eso, pues aquí, por ejemplo, ya hemos visto, y la verdad que me hace una tremenda ilusión, marroquíes, argelinos, egipcios, sirios, y eso, bueno, pues esos países se han afiliado a la Federación Internacional durante mi periodo de mandato como presidenta de la Federación Internacional y hemos hecho todo lo posible por sacarlos adelante y en el caso de España, por ejemplo, al estar tan cerca de estos países, pues hemos hecho muchas colaboraciones
con ellos, así es que bueno, también son muy cercanos a nosotros. I con buen papel, alguno de esos países, por ejemplo, ho dèiem, el representant siri en categoria masculina, que ha fet un molt bon paper. Marisol Casado, presidenta d'esta Unió Internacional, felicidades, de verdad y enhorabuena. Muchísimas gracias. Gràcies a la Marisol també per acompanyar-nos avui en aquesta transmissió en directe a través de la vostra televisió de proximitat. Sí, Marisol, sobretot, a descansar, que us lo habéis merecido. Ara pica el sol, Dolça Uller, Quim Royes. Ens han tret el xiringuito que teníem aquí muntat, aquestes tanques que ens, sobretot, resguardaven del vent i també del sol. Ara comença a fer calor. Bé, no? Les sensacions són bones. Sí. Jo crec que el triatló ha anat tot bastant bé. No hi ha hagut incidents i això són punts a favor. Satisfacció de la Marisol, del Guillermo, tot correcte. La veritat que és felicitar tant l'Ajuntament d'Altafulla, l'organització dels Jocs i, evidentment, la Federació Espanyola Triatló per un esdeveniment d'aquest tipus. Té una complexitat, el que et comentava, organitzat per 11,1%, i la veritat que ha sortit rodó. Com dèiem abans, Melanie Costa ha estat la guanyadora de la prova femenina amb un temps d'1 hora, 4 minuts i 52 segons. És un temps on time, que diríem, és el temps lògic, ha estat un temps més ràpid del que et podies imaginar, Dolça, així hem obert al matí. És el que hem dit una mica al matí, que les noies amb un sprint faran 1 hora i pocs minuts i els nois han baixat una mica de l'hora. El Jau Pereira ha fet 1 hora 57 minuts, crec. Vull dir, una mica el temps que teníem previst. Tenint en compte el circuit de ciclisme que hi havia, que és un circuit de ciclisme bastant complex. I exigent. Un circuit sobretot tècnic. Avui en dia està de moda això de tirar de mòbil enmig d'un directe i com ho fan a totes les teles, doncs a mi em sembla una mica estrany tirar de mòbil, però ens agrada també mirar una miqueta el tema del Twitter, us estem explicant, us estem preguntant a través del nostre hashtag Els Teus Jocs, coixinet Els Teus Jocs, com esteu vivint l'inici d'aquests Jocs Mediterranis. Us estem penjant algun directe ja des del mateix Twitter, petites instantànies, per cert, de seguida, també des de la televisió local TAC12, www.tac12.tv, trobareu algunes de les retransmissions. Ja teniu la cerimònia inaugural també al nostre Twitter, @esportstac12, @esportstac12. Trobareu de seguida el triatló femení, el triatló masculí, l'intentarem moure perquè arribi a tots els comitès esportius nacionals presents als Jocs Mediterranis. Coixinet, Els Teus Jocs al llarg de tot el dia són ara mateix les 2:48 del migdia. En 12 minuts ja ens acomiadarem des d'Altafulla i marxarem cap al nostre set de l'anilla mediterrània de Can Clar, on seguirem amb els butlletins informatius, on gairebé cada 2 hores us anirem explicant què passa a totes les seus. Avui, per exemple, començava l'handbol al Palau d'Esports, el gran equipament, l'equipament estrella de Tarragona 2018, amb una inversió superior als 18 milions d'euros finançada per la Generalitat i que avui s'estrena. Avui hi haurà per primera vegada un partit al Palau d'Esports Catalunya, a l'anilla mediterrània de Can Clar. Tindrem un moviment amb el tir amb arc a la pista d'atletisme. De seguida tindrem també natació i, en definitiva, el futbol ja va arrencar ahir, de la mateixa manera que el voleibol. Volen els papers. Tenés 16 seus, gairebé totes elles ja encetades. Una d'elles s'acomiada avui, però estic segur, Quim, que la gent d'Altafulla, la gent de voluntariat, aquests que homenatjaven improvisadament el Guillermo, seguiran molt pendents el que passi ara. I gairebé es buscaran feina per seguir sentint-se partícips de la resta de jornades esportives, malgrat que no tindrem més esport directament a Altafulla. Estic convençut que molts dels voluntaris que estan avui aquí, demà o demà passat, estan ubicats en un altre lloc, perquè són gent que amb moltes ganes de participar. Inclús els propis organitzadors, estic convençut que estan implicats en altres tipus de disciplines esportives. Has jugat mai a tenis taula, Dolça? Sí, alguna vegada. Més que tenis taula seria ping-pong, en el cas de, en clau popular. Tenis taula, la seu és Valls. Com està tot plegat? Tu que formes part del patronat d'esports de Valls i on s'està treballant moltíssim aquesta modalitat perquè des de fa molt de temps s'està treballant a les escoles. Sí, senyor. Des del patronat d'esports es va aixecar un projecte d'introduir el tenis taula a les escoles i la veritat que ha funcionat molt bé. Les escoles s'han vist molt integrades. I tot el que és el pavelló Joan de Ballar, que és la seu on s'ha de desenvolupar la competició, la veritat que està tot a punt. Responsables que en aquest cas no sóc jo, si són els altres companys del patronat que ho porten, doncs la veritat que crec que serà un èxit com el triatló ha estat aquí. Sempre ens expliqueu que l'objectiu és tenir llegat directe un equip de tenis taula a Valls.
Bueno, a partir d'aquí, o almenys al territori, a la comarca. Ojalà, vull dir, sempre tot aporta noves especialitats esportives a la nostra localitat, la veritat que és benvinguda. Més protagonistes. Seguim completant el podi de Tarragona 2018 en la modalitat masculina, que ha estat l'última de les proves que ha acabat. Antonio Serrat, plata, Mediterrània, ¿cómo estás? Felicidades. La verdad es que muy contento. Hemos hablado ahora con Joao Pereira y nos decía, ostras, este Serrat me ha apretado, me ha apretado. No, la verdad que jugamos nuestras bazas y bueno, al final él ha sido el justo vencedor, ¿no? Es el que ha tenido más fuerzas al final de carrera y lo hemos peleado hasta el final, mi compañero como Antonio Benito y yo creo que cuando uno lo da todo es para estar contento, sea el resultado que sea. ¿Cuál era tu estrategia en esa última vuelta? ¿Qué te decía la mente? ¿Qué te decían las sensaciones? ¿Qué ha intentado Antonio Serrat para intentar buscar ese oro? Bueno, desde el principio de carrera sabíamos que había que estar adelante porque en una carrera dura, ¿no? Ya desde la natación con corrientes y mi compañero y yo nos la jugamos un poco yéndonos al lado opuesto de los portugueses para intentar escaparnos, pero no ha podido ser porque era un poco el lado que pegaba la corriente y al final hemos salido un grupito de 10 y eso, las dos primeras vueltas muy fuertes que se ha tirado a ver si se quedaba alguien, pero no ha sido así. Y en la tercera vuelta, en la subida, ha habido ahí un pequeño corte, bueno, nos hemos podido meter y la verdad que nos entendimos bien para abrir diferencias, ¿no? con el resto de triatletas. Y luego en la carrera a pie, desde el principio, Yao y Antonio pusieron un ritmo fuerte y yo intenté, al empezar la segunda vuelta, hacer un cambio y nos fuimos Yao y yo. Pero a falta de un kilómetro él volvió a cambiar y ya no quedaban tantas fuerzas y lo peleamos, pero bueno. Pero estoy muy contento con el segundo puesto. Él tenía la sexta marcha preparada ya para esa recta final. El plan previo entiendo que contaba con Joao Silva en ese grupeto. Sí, sí, así fue. Así. Él iba ahí en el grupo y no se metió en ese corte, no sé por qué, si fue por fuerza. Problema mecánico, con la rueda trasera ha tenido que cambiar rueda y aún así ha hecho un segmento de carrera a pie espectacular en solitario. No lo sabía. Bueno, en carrera no sabes un poco cuando alguien entra, pero por eso sabíamos que era un duro rival y cuando vimos que no entraba en el corte, pues son circunstancias de carrera. Hoy ha tenido él un poco más de mala suerte, otras veces nos ha tocado a nosotros pues, sufrir caídas o pinchazos, entonces hemos tirado para adelante porque sabíamos que había que sacar la mayor renta posible porque es un triatleta de élite mundial y ya hemos visto cómo ha corrido que podía ganarnos. ¿Apretaba, por cierto, la brisa en el tramo de agua? Sí, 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 la corriente, el viento, bueno, pues en el agua sí que se ha notado, se ha tirado mucho lo que era la vuelta hacia la playa, al principio un poco perdidos porque la corriente nos tiraba mucho para fuera de la playa, por lo que había que estar muy atentos, porque como te despistaras un poco, salías en la otra punta de la costa. Y luego en bicicleta y corriendo sí que se notaba mucho el viento cuando pegaba de cara, que había que apretar un poco más los dientes. Esta gente de Alta Fulla lo monta bien, ¿eh? Sí, sí, la verdad es que el circuito es muy, muy chulo y luego la gente, el público, ha animado a todos desde la salida hasta la meta, por lo que das un puntito más en carrera. Gallego, plata, felicidades. Muchas gracias. Gràcies a l'Antonio Serrat, que ja tindrà temps ara també de descansar una miqueta i de gaudir, assaborir aquesta medalla als Jocs Mediterranis de Tarragona 2018. Hem d'acomiadar i hem de tornar de seguida ja cap a l'anilla mediterrània per seguir amb la informació de la resta de la jornada, d'una jornada que gairebé ha fet que començar, o no, ja porta hores perquè portem nosaltres també unes quantes aquí. Quim Royas, ex-triatleta, entrenador de la Dolça Ràpid. Ens ho hem passat bé, no? Molt. Jo encantat d'acompanyar-vos i intentar-vos ajudar al màxim. La veritat que per mi ha estat un orgull i un honor estar al company de amb el company Sergi i, evidentment, amb la Dolça. I la veritat, he intentat fer-ho el màxim de bé possible, tot i que som inexperts i esperem que hagi sortit molt bé. Dolça Uller, triatleta, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies a tots dos, Vallencs, avui presents aquí a Altafulla, seu del triatló. Felicitats a l'organització. No s'acaba la competició, no s'acaba l'esport, continua. Són els teus jocs, des d'ara i fins l'1 de juliol. Fins ara. Gràcies. Gràcies.